Bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres. Quin dia que portem i com començava el dia d'avui? Eren les 7 del matí quan dos Mossos d'Esquadra de Paisà han detingut a l'alcaldessa de Berga per haver-se negat dues vegades a anar a declarar en el cas de l'estelada penjada al balcó de l'Ajuntament. L'han portat al jutjat de Berga just en el moment en què a Madrid juraven el càrrec els nous ministres de Rajoy. Són dos temes de portada d'actualitat que no deixen d'estar lligats entre si i ho analitzarem tot plegat amb l'Antonio Franco, l'Alejandro López Fonta, la Magda Oranich, Xavier Fina, Carles Porta i Tian Ribà. Bona tarda a tots i a totes. Aquest era el moment, com dèiem, que l'alcaldessa Montse Ventura sortia del jutjat de Berga acompanyada per l'advocat i diputat de la CUP, Benet Salellas. L'han detingut per haver-se negat dues vegades a anar a declarar. L'havien denunciat perquè no va retirar l'estelada durant dues jornades electorals, estem parlant del setembre i el desembre de l'any 2015, malgrat que ho va demanar la Junta Electoral Central. I l'acusen d'un presumpte delicte electoral. És el primer càrrec públic detingut des de l'inici del procés independentista. L'alcaldessa en sortia explicava això. Nosaltres el que fem és obeir el mandat popular. En aquest cas, l'Ajuntament de Berga tenia un mandat claríssim pel que feia referència a mantenir l'estelada penjada al balcó de l'Ajuntament i continuarem endavant treballant, com hem fet fins a dia d'avui, fins que aconseguim aquells que són els objectius polítics principals per nosaltres, que són l'alliberament nacional i social dels països catalans sencers. Bé, què us sembla tot el que ha passat? Podem dir que ara sí ja ha començat efectivament el xoc de trens? Qui vol començar? Si vols, jo faré una primera reflexió, no? Jo crec que estem ara ja en la traducció de la demanda de desobediència. Uh-huh. El que passa que és molt complicat, perquè jo crec que aquest és un tema que té moltes vessants diferents, no? El tema, en el fons, el tema de les estelades és un tema ja que per si mateix ja també planteja alguns problemes un dia electoral. L'estelada no és la bandera de tots els catalans, no és compartida per tots, i en un dia electoral jo estaria emprenyat si, per exemple, visqués en un poble on manés el PP i a l'Ajuntament estigués la bandera del PP i no les banderes una mica col·lectives. Vull dir que... Però jo crec que aquest no és el tema de fons. El tema de fons és també lo de l'actuació dels jutges, no? Jo crec que no podem viure sense jutges i sense... Vull dir, no puc concebre una societat sense això. A mi no m'agrada gens lo d'avui, eh? Jo crec que ni les formes ni... Jo crec que això no tenia que arribar de cap manera fins a aquest nivell, eh? Vull dir, els temes... Estem en un problema polític que es té que resoldre per la política. Però, en qualsevol cas, jo crec que l'alcaldessa de Berga tenia que anar a veure el jutge, si el jutge et reclama. I llavors... ja dic, no puc entendre una societat sense això, sense dir, bueno, els jutges, al final, vull dir, si tenim aquí una situació futura diferent amb altres tipus de jutges, vull dir, aquest principi una mica que les lleis es tenen que obeir són importants. Perdó, un moment, i un tercer aspecte molt complicat és el tema dels Mossos, perquè... Aquest és el tema avui. Sí, que alguns ara estan fent queixes als Mossos per acceptar obeir els jutges quan diuen que tens d'anar a agafar l'alcaldessa i portar-la a la veu del jutge. Perquè jo crec que no tenim dret a demanar que si això, si comença una, entre cometes, insurrecció, siguin els Mossos una mica per ofici els que tinguin que posar la cara. Vull dir, també jo no puc concebre una societat sense una policia que estigui també al servei dels jutges. M'agradaria una altra policia, m'agradaria una altra situació, m'agradaria... Però crec que això també són uns eixos que possiblement la gent que s'està escoltant té també que reflexionar. Una de les preguntes que ens sorgeix a tots plegats és què han de fer els Mossos, no? La CUP s'ha queixat de l'actitud dels Mossos i després el conseller Jané deia això. En nom del govern de Catalunya, repeteixo, demanar que no es focalitzi l'actuació, en aquest cas amb els Mossos, és com allò que diuen anem a matar el missatger. Això passa a vegades, no? De dir, ens centrem en el missatger i no tant en qui fa l'encàrrec i per què es fa aquest encàrrec i cap a on es dirigeix aquest encàrrec, no? Que els Mossos d'Esquadra
quan actuen com a policia judicial, qui els mana depenen en aquell moment funcionalment de l'autoritat judicial. Em deixes acabar de complicar la situació? Sí. I tant. El jutge que ha ordenat això, és un senyor que es diu Albert Tejarque, que ara veurem el seu perfil a Twitter, justament mirant el perfil a Twitter d'Albert Tejarque, que és jutge substitut, en les seves piulades ha criticat la politització de la justícia, aquest mateix jutge, ha criticat el rei en el seu paper en el tema de la relació Catalunya-Espanya, el rei Joan Carles, en el seu moment, ha retuitejat tuits de dirigents independentistes, per tant, diguem-ne, ha vist alguns d'aquests comentaris de dirigents independentistes amb simpatia, i ha reivindicat el dret dels catalans a votar. Ho dic per acabar de veure la perversió de la situació en la que estem, la complexitat de la situació en la que estem. El xoc de trens en tots els seus fronts, clar. Hi ha uns Mossos d'Esquadra... Perdó, deixa'm acabar molt ràpid, i només per situar-ho, jo no jutjo. Hi ha els Mossos d'Esquadra, que és la policia d'un govern que vol fer la independència d'Espanya, obeint a la justícia d'aquest país del qual el govern de Catalunya abandera la idea d'independitzar-se. Un jutge que veu amb simpatia, potser com a mínim, el fet de votar, que li diu a una alcaldessa que, malgrat tots els malgrats del que pensi, com que no ha anat a declarar, ha d'anar a declarar. És a dir, i aquest és només el primer cas, què passarà quan tot això passi de manera més massiva? Quin paper jugaran els partits polítics en la relació entre ells? Quin paper jugarà la gent davant de totes aquestes situacions? I que aquest mateix jutge que dius tu... La complexitat del tema no és que dolents que són uns i que bons són els altres en funció de com t'ho miris. Que dolent és la policia i que bona és l'alcaldessa de Berga o a l'inrevés, o que dolent és el jutge, això no. És un tema que amaga una gran perversió a darrere. Aquest jutge que tu descrivies ara és el mateix que els diu als Mossos aneu a les 7 del matí i... Que tampoc diu a les 7 del matí, perquè el propi jutge diu que es practiqui la detenció... Amb màxima discreció... En la manera i el moment i el lloc que resulti menys perjudicial. Menys perjudicial, per tant, feu-ho bé, no feu soroll. Només introdueixo complexitat en el tema. Si em permeteu, jo crec que... Des del meu punt de vista, quan parlem de xoc de trens, jo crec que estem equivocant una cosa, i és, hi ha un tren que ve a molta velocitat i amb molta força, que és l'estat espanyol, perquè clarament el govern espanyol del PP, amb una claretat molt diàfana per part de Ciutadans i probablement també per part del PSOE més espanyolista, no enganyen, és un tren molt clar que vol defensar la unitat d'Espanya i no deixar votar els catalans. Punt. Aquest tren ve fort i valent. I a Catalunya no hi ha cap tren que vagi cap allà. El que estem fent és que els nostres trens s'estan xocant entre ells, perquè en aquest cas, des del meu punt de vista, l'actitud de l'alcaldessa de Berga, que per ella pot ser molt potent, molt interessant i tot el que vulguis, per mi està fora de lloc. No des d'ara, des del primer dia. Si això ho haguessin fet, que és el que s'haurien de plantejar, quan deia el Tian, què passarà quan es faci de forma massiva? Doncs això és el que hauríem de fer, fer-ho de forma massiva. Tots els ajuntaments, com a mínim tots els que hi ha a l'AMI, no d'un amb un. I ara, encara em sembla més patètic, culpar els Mossos. Els Mossos el que fan és la feina que els toca fer. El dia que els Mossos hagin de tancar la presó o anar a buscar a 700 alcaldes, no ho podran fer, és impossible. I això es planteja davant d'una situació internacional que generarà clarament un comentari de dir què està passant a Catalunya. Mentre es faci de manera lliure un per aquí i l'altre per allà, els nostres trens no van en cap banda. I després que surti la CUP a fotre parir al govern i als Mossos no té cap sentit, perquè a l'altra banda, perquè parlant de bandes, que no m'agrada, però és així, és un fet, a l'altra banda ningú està criticant el jutge que fa la feina que ha de fer. I en canvi s'hauria de criticar potser el fiscal, que és qui té ordres directes del govern de polititzar aquest tema. I aquí hauríem d'anar a l'origen clar d'aquesta situació, que és la politització. Això és un problema polític. Espero i desitjo que la senyora Sáenz de Santamaría, que lamentablement crec que l'únic exèrcit amb què confia és amb els seus advocats de l'Estat, entengui que l'única manera de resoldre això és amb diàleg, perquè és un problema polític que cada dia creixerà, embrutarà una mica més i afectarà més a tots els
nivells de convivència i de tot el que vulguis, perquè això no és bo per ningú. Però en aquest cas l'estratègia d'anar a detenir l'alcaldessa de Berga és una acció judicial puntual, clar. Des del punt de vista judicial i dels Mossos és més fàcil anar o tenir una ordre d'anar a detenir a una única persona que no a 700. La Magda Urenich té el codi penal. Som-hi, va. Aquí sobre. A veure, i jo crec que ens il·luminarà sobre el paper del jutge i dels Mossos. I de l'alcaldessa. Jo tinc de formació professional i com aquí hi ha totes les lleis electorals, i no, l'incompliment de la llei electoral, tot per si em preguntàveu. Claro, que et preguntarem. Però, a veure, què crec jo? M'ha agradat molt sentir les vostres intervencions, perquè com no sou de l'ofici, esteu menys contaminats, no? M'agradava tu dir-t'ho, perquè clar, jo com sóc de l'ofici, jurista, tens allò, mentalitats diferents. A veure, no pot ser que facin a 700, perquè en aquest moment qui suposadament està investigada és una. Clar. No, si ho fessin un dia. Ah, clar, clar, però no ho farà. Avui parlem d'això com a problema de la intervenció dels Mossos i d'una estelada, perquè ho ha fet un ajuntament. Però jo estic absolutament d'acord amb tu. Però és que si ho fessin 700 a la vegada, quin problema s'acaba? A veure, el jutge no podia fer altra cosa que la que ha fet, des del punt de vista tècnic jurídic, i els Mossos no podien fer altra cosa que la que han fet. Res més que el que han fet. El jutge està obligat, per això tu has estudiat, com sempre, ja li hem de posar bona nota. Gràcies. Ha estudiat, i el jutge no és ni un fatge, sinó que li... La fiscalia, com tu molt bé deies, no? És fiscalia que s'investiga un delicte i el jutge cita a la persona que està investigada que vagi a declarar, i no sempre és per mal que un hagi d'anar a declarar. A vegades vas a declarar els jutjats per bé, no? Clar, dues vegades no hi ha anat. Llavors això era inevitable. Jo crec que ells ho sabien. Ho sabia l'alcaldessa i el seu advocat. El Benet Salelles. El Benet, un efecte especial, perquè jo era molt amiga del seu pare, que també era advocat i me'l recorda i tinc allò... una amistat especial, els havia vist de petit. Ell ho sap, vull dir, si tu un jutge cita i no s'hi va, envia la policia. Però això no és una detenció de xoc de trens, no és una detenció que et detinc perquè has fet aquest delicte, és detenció i presentació. O sigui, a veure, com soc de l'ofici, em talleu quan no s'entén. És, vagi-la a buscar perquè li haig de prendre la declaració. No vagi-la a buscar perquè la detinc. No, vingui, que l'acompanyi. Acompanyi. Llavors, una altra cosa és... A veure, això que ha dit el jutge, que es faci de la millor manera, és el que s'acostuma a fer en aquests casos, perquè, clar, la persona que cita, de vegades inclús un testimoni, pot enviar el jutge un testimoni clau en un assumpte, pot enviar, si no hi va i l'han citat, pot posar-li multa, pot enviar la policia, depèn la importància. Un petit parèntesi. I una pregunta. Per tant, no és correcte parlar de detenció en aquest cas? No, sí, és detenció i presentació. Però, en principi, això és relativament corrent al món de la justícia, perquè, a vegades, sí que és... I sobretot els que fan torn d'ofici ho veuen cada dia, això, no? Que hi ha un que ha fet... El citen i no hi van, clar. Llavors, el jutge, com vol prendre declaració... És més, el jutge està obligat a prendre. No pot dir, ai, miri, com no veu arxiu. És que no pot dir-ho. No, clar, clar. No pot dir-ho. Deixa'm fer un petit incís, abans que acabis l'explicació, sobre això de la manera i el moment i el lloc que resulti menys perjudicial. Com que és una alcaldessa, això vol dir que no aneu a l'Ajuntament i no aneu vestits amb l'uniforme dels Mossos? Aquesta és la part opinable. A veure, el jutge, quan diu allò, jo he vist la mateixa explicació en bastants assumptes. O sigui que, quan el jutge pensa, jo no el detindré, només m'està desobeint a que vingui a declarar, no vol un espectacle, com quan són uns xiradistes. Com quan el Oleguer Pujol, que es van avisar tots els mitjans... Però ja era un jutge... I la policia espanyola. I aquí era un jutge normal de Berga, de poble... Els jutges espanyoles no són normals. No, no, no. Un dia assenyat. És a dir, si el jutge vol... No, deixeu-me aclarir que... Tornem enrere. S'entès perfectament. Aquest punt l'aclareixo. Una cosa és l'Audiència Nacional... No, que el meu criteri no hauria d'actuar en moltes coses. L'Audiència Nacional, que és hereva el Tribunal d'Ordre Públic, això haureu sentit. I l'altre és el jutge de Berga, de poble, o podria ser de Manresa, o podria ser de Barcelona. És a dir, si el jutge vol l'espectacle, avisa els mitjans de comunicació, els diu a tal hora, entraré a l'Ajuntament... És el jutge, la pròpia fiscalia i la pròpia policia. Però és que aquí els primers que han evitat l'espectacle són els Mossos. Si els Mossos són els que saben com ho faran. Si ells han anat en aquesta hora és perquè sabien que en aquesta hora n'havia espectacle. Si els Mossos haguessin volgut espectacle... El jutge ha dit, sense que sigui això, jo ho he vist altres vegades, o sigui que el jutge no volia un espectacle. Hi ha qui diu, tenien que haver avisat abans. Home, no, no procedeix. Llavors, els Mossos, això pot ser opinable, han pensat, crec jo,
perquè no he parlat amb ells, que era millor fer-ho així, no a les 4 de la matinada, com algú que diu, què volen aquesta gent que venen de matinada, que era quan ens detenien quan el franquisme, no, sinó una hora... Però alguns passen del matí a matinada. Sí, el Benet Salellas ha citat la cançó... Vull dir, és que els abogats a vegades ens aixequem una mica més tard, passa això, però en realitat... Us dic una cosa, jo que he fet els deures, té a veure amb això. També deus, però no tant com el Tiago. He fet els deures perquè jo anava a fer una broma sobre la matinada, he buscat en el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans i matinada... A quina hora és la matinada? Matinada té dues excepcions. Una vol dir primera hora del matí i també vol dir l'hora compresa entre mitjanit i la sortida del sol. Vol dir les dues coses. Per tant... La cançó es referia a entre la mitjanit i tal. En canvi, el que han fet ha sigut de matinada a la primera hora del matí. Però a les 7 del matí ara ja hi ha sol. Si ho haguéssim fet la setmana passada... No n'hi havia pel canvi d'hora. Eren dos quarts de vuit. A veure, què pensa la policia en aquests casos, que n'he vist molts altres, abans que surti a treballar sense un merder. Ara hi ha gent que diu, hauria d'haver fet a l'Ajuntament. Jo no... És opinable. No, bueno, estaríem parlant del contrari. Estaríem dient que estaven ja aplicant la pena del telediari, que l'estaven tractant ja com una culpable, i no, el jutge volia... Què hauríem de fer, com la Guàrdia Civil, que munta aquell espectacle? Veus una tensió que han anat dos Mossos sense armes ni res. Però l'espectacle no ho munta la Guàrdia Civil. Ho munta qui truca als periodistes, que probablement no sigui la Guàrdia Civil. Això tampoc. En qualsevol cas... En qualsevol cas, han anat dos de paisà per evitar un merder i no han anat... Però veritat que si no vas, quan et convoquen per una taula electoral, si no vas també et venen a buscar a casa? Buscar casa no t'inicien un procediment. Hi ha sempre un substitut iniciant un procediment de llei electoral. I tu has anat a casa. Això és el mateix, és llei electoral. I si no vas, perdona, i si tu no vas dues vegades, s'ha fet el que s'havia de fer. A mi el que jo vull parlar del que no s'ha parlat, que és que l'alcaldessa parla de mandat popular. Que no hi ha cap mandat popular que estigui per sobre de les lleis. Això seria perillosíssim, un mandat popular per sobre. Si no ens haguéssim oposat a les lleis, el feixisme encara hi seria. La Declaració Universal dels Drets Humans parla de que pots passar-te les lleis que t'oprimeixen per allà on faci falta. Però com que t'oprimeixen? Una llei electoral és una llei que... O sigui, la Catalunya independent no tindrà una llei electoral. No tindrà una llei electoral on no es... Deixeu-lo acabar, deixeu-lo acabar. O sigui, la Catalunya independent no tindrà la llei electoral on es digui que els edificis institucionals i públics no es poden utilitzar de forma partidària, com és col·locar durant un procés electoral una estelada, que representa una part dels partits que es presenten. Amb això tens tota la raó. Però l'estelada no és partidària. L'estelada és de tots aquells que volen la independència de Catalunya, que no és un partit, ni dos, ni tres. Són partits que l'agafen i hi ha partits que no. A veure, Xavier Fina. A la jornada electoral hi havia uns partits que estaven a favor de l'estelada i altres que no. Vull dir que encara era, entre cometes, més incorrecte. I que anirà l'Espanyola, a molts ajuntaments, que hi ha molta gent que se sent ofès de veure la bandera espanyola. O la bandera, o la senyera. Jo crec que en aquests moments la bandera espanyola i la senyera són unes banderes que en principi representen a la situació política que tenim. Però jo crec que estem analitzant-ho com molt des de lluny i com si no tinguéssim clar què és el que està passant. O sigui, què és el que està passant? El que està passant està clar... El que expressa és que el full de ruta de la CUP no és el mateix que el full de ruta de Junts pel Sí. Tenen dos fulls de ruta diferents. Tot i que a vegades fan veure que tenen el mateix full de ruta, en tenen dos. Quin és el full de ruta de la CUP? El full de ruta de la CUP és un full de ruta que passa per la desobediència des del minut 1. I, per tant, això que ha passat avui, diguem, les queixes de la CUP respecte al que ha passat són unes queixes, per entendre'ns, que escenifiquen una queixa, però que han aconseguit un propòsit que és el que busquen. I no ho dic criticant-los, sinó que la seva estratègia... Jo sí que els critico, però jo no. Mira que me'ls estimo molt, però no... A veure, us dic perquè no els critico. Tens raó, però hi ha una cosa important. No solament la CUP,
ha parlat aquí en aquest també... país de la desobediència, vull dir, sí, però, amb l'etapa del senyor Maragall. Acabo, es parlava, acabo l'argument. Sí, sí, deixeu-lo acabar l'argument. La CUP busca això i la CUP no reconeix els tribunals espanyols, la, no, sí. O sigui, no reconeix la llei espanyola i, per tant, des d'ara estan forçant la màquina i per això diuen, per això es queixen al govern de la Generalitat i per què ens heu enviat als Mossos. Doncs i a més, allà al darrere què hi ha? Al darrere de les tesis de la CUP hi ha una desconfiança respecte a la sinceritat de Junts pel Sí o del govern de la Generalitat. Tornem-hi. No, va, jo analitzo, jo no dic que hi hagi aquesta desconfiança. Jo dic que hi és. Una pregunta, Magda. Jo crec que és veritat, perdó, per subratllar el que diu el Xavier, jo crec que és i també ho dius tu, Antonio, és a dir, és evident que hi ha dues estratègies. L'estratègia de la CUP és més de microdesconnexions o de desconnexions... Jo això no ho definiria com a estratègia. No ho sé, no ho sé. I en tot cas, és veritat que Junts pel Sí es parla sempre del moment, el moment de la desconnexió. D'acord. A veure, justament per evitar coses com... De totes maneres, això ve de fa molt temps. És a dir, crec que les estratègies ara potser estan convergint una miqueta més. A veure, que la CUP té una estratègia més... Avui precisament no seria un dia de convergència. Però és que segona. Però és que... A veure... No hi ha res més a fer amb això. Jo crec que una cosa no és contradictòria a l'altra, que n'hi hagin uns... que vagin més enllà de desobediència. Jo, legítim, vull donar tot el meu suport a l'alcaldessa com a valenta. Una altra cosa és si jo hagués fet això o no. Això és un altre tema, no? No, sí. Però, a veure, el que jo estic molt d'acord amb el que has dit, bueno, més o menys tots, però tu hi has insistit molt, ara té la culpa el govern de la Generalitat d'això. Això és el que... No, perquè la policia, en aquest cas la nostra policia, els Mossos, perquè a vegades actuen altres policies per ordre dels diferents jutges, el que sigui. Els Mossos, segons l'article 14 de la llei de policia, són policia judicial, intervenen per ordre judicial, sense analitzar per què detenen. És a dir, quan un jutge diu, vostès detenen, el govern no intervé, la divisió de poders, jo encara me la crec, el govern no intervé, no intervé ni el conseller ni el president. I llavors, la policia compleix, però la policia no és qui, en una democràcia, per anar a mirar, i per què el volen detindre? Ui, aquest, això, jo no el detinc. Això és el que jo volia dir. Això podria passar, és a dir, podria haver una objecció de consciència davant de... una acció que anés contra la voluntat d'aquella gent, per exemple, o d'aquell jutge, fins i tot. Teòricament, a la policia li donen una ordre que posa presentació i detenció, no li ensenyen tot el dossier. El patracol. Home, objeccions de consciència, jo crec molt en totes, no? El servei militar, en totes. Podria ser, sí, ja estéssim en una altra situació, podria ser que... Mira, jo recordo... Un disparat, no? Jo recordo la primera, tu recordaràs, quan a l'últim cas d'adulteri, recordaràs... No, l'últim cas d'adulteri, no, n'hi ha cada dia. Em refereixo que anaven a... Bueno, no. Ara mateix, no. Em refereixo... És una hora, aquesta. Ara hi ha espectadors que ens estan veient i s'estan tronxant de riure. Bueno, inclús alguns que estan fent adulteri. Per això dic. L'acaben de cometre i estan allà al mando. Això ho veig més factible que no pas. L'últim cas, que en una dictadura això no es podia fer tranquil·lament, entens que deixava de ser un problema privat i que era un problema públic i que anava a la Guàrdia Civil. Però no estem en una dictadura. No, en algun punt estem... La dictadura encara et donaria suport al que estàs dient, però en la democràcia no. Jo el que estava parlant del cas d'objecció de consciència. I llavors aquella noia, l'última, suposadament, que tu recordaràs que vam muntar un pollo, jo també soc adúltera i tal, el propi cap de la policia que havia de detindre ens va trucar als abogats i diu, escolti, avisa-la perquè nosaltres no la volem detindre. Entens? Això seria una mica com ho he recordat com a objecció. No estem en dictadura. No, ho he preguntat. Més que objecció és un xivatasso. Això era un moment de transició. A veure, jo entenc que ara un policia, home, si sapigués de què, si anés a una casa, que et diré jo, que hi ha una mare amb uns crios petits que queden allà tirats i digués jo no vull detindre, podria ser més que objecció. Home, la policia desnona sense cap problema a mares amb crios petits i infants sense problema. És que si acceptem això, s'ha acabat el tema del que podíem dir l'impeï de la llei de la policia. És que la policia no jutja. Això seria... A veure, la policia és una, quan veu un delicte, pot detindre o no tira. Però en aquest cas, aquí, en aquest cas concret, els Mossos, no, és que actua no en funcions de policia normal, torno a dir la paraula, sinó policia judicial. I la policia judicial ha de complir les ordres del jutge. No és qui la policia per dir, ah, vostè em diu que detingui, no. Entens? A veure, Alejandro. I els ciutadans de Berga també han de complir les normes o les ordenances de l'Ajuntament de Berga o també poden desobeir quan els hi vagi bé? A veure, jo estic dient, la policia...
jo els hi va bé desobeir alguna, perquè la majoria n'estan en contra, perquè un carrer... És que aquesta és una qüestió molt important. Si ho fem... Com va? Com funciona això? Si ho fem d'un en un, no anem enlloc. Això us fa tots alhora. Perquè els que facin per meitat de denunciar algú ja ho fan. No, aquí jo crec que hi ha un parell de qüestions. La primera qüestió més important, i que encara no n'havíem parlat, és que això és un problema polític. Que aquesta senyora la porten davant d'un jutge perquè va penjar una bandera amb una ideologia. I ho va fer per un acord de ple. D'acord, d'acord. Però ho va fer... Per període electoral. Però ho va fer per un acord de ple. El seu ple, que per això ella parla... Per això ella parla de voluntat popular... Però no ella poden. Fa això per obeir al seu ple. Un moment. Després, la Junta ella Electoral diu que no. Ella ha d'assumir ella ha d'assumir que això té unes conseqüències. I aquestes conseqüències podien ser molt senzilles. Ella se'n va declarar al jutge, diu, com va dir el gran Ramon Llumà a Solsona, que va ser el primer que va treure la bandera espanyola i la va portar a la bugaderia, aquesta senyora podia dir, ai, se'n va descuidar. I s'ha acabat. Si volia fer això. Però si tu vols desobeir, has d'assumir les conseqüències. No passa res. Siguis valenta, tu. Però és que això estan fent. Perquè per ells desobeir... No, estan culpant els Mossos. I els Mossos no tenen cap culpa. No, perquè el que volen... I el govern no en té cap culpa. Si tu fas un gesto així, siguis valent i assumeixo. Fixa't un detall. Una frase que ha dit l'alcaldessa. Perdona, un segon. A les imatges, quan surt l'alcaldessa de dins del jutjat, ella surt compungida. Està feta caldo. Aquesta noia ha patit allà dins. No li ha agradat allò. I el Benet Sadellés està tronxant de riure. S'ho passa bomba. És la figura d'aquell moment. Estem veient la imatge. Té tot el dret del món de fer-ho, però ella està tranquil. Ha dit una frase a l'alcaldessa que jo crec que tenia destinataris concrets, que és dir, nosaltres assumim les conseqüències sense, em sembla que ha dit, sense subterfugis, ha dit una expressió així. No, no és veritat, un subterfugi és culpa als Mossos. No, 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 però a què es referia? No, no, ella referia a quan els altres imputats van a declarar, o quan Homs declara, etc., el que diuen, que és, no, no, nosaltres, allò no era un referèndum, era una consulta, allò era un procés participatiu. Ells diuen, no, no, nosaltres... És una de les pitjors coses del cony de procés. A veure, parlem del procés, doncs... A veure, Antonio, tens la paraula i després farem una mica de... Recapitularem tots els casos relacionats amb el procés que intentarem comptabilitzar. I us demanaré quants casos creieu que hi ha oberts. Jo vull fer una clarificació sobre això del mandat popular. El mandat popular és una realitat, però no és una realitat infinita. A veure, el ple de Berga té dret a moltes coses, però té uns límits, que són les competències municipals. Si el ple de Berga declara demà la guerra a Rússia, no hem d'esperar que llavors l'exèrcit espanyol comenci ja a disparar immediatament. Vull dir, no, vull dir, perquè entre les seves competències no està això. És competència del ple de Berga decidir si en una jornada electoral es poden posar banderes partidistes a l'Ajuntament? Jo diria, i això vull que parlin els que entenen de veritat, però el meu sentit comú em diu que no. Llavors trobo que això és el que després comporta la intervenció, vamos, una denúncia, la intervenció judicial, i dir, volem que l'alcaldessa ho expliqui davant del jutge perquè ha pres això. Però ja dic, no ens podem acollir tots, perquè en aquest sentit, igual que respecte al tema de si declarem la guerra a Rússia, ni el ple de Berga ni jo personalment tenim res, no tenim competències ni està previst per ningú que siguem nosaltres els que prenem aquesta decisió. No està previst això i vull dir, i això és una mica la mare d'aquest problema. Però jo torno una mica cap a on anàveu alguns de vosaltres. És tot un desastre, perquè realment estem en un conflicte polític i no hauríem d'estar... Vull dir, des de la política hauríem d'estar evitant que al final siguin els Mossos els discutits, els jutges els discutits i les alcaldesses de poble... Deixem-me confundir amb això del mandat popular. Magda, mandat popular, què és el mandat popular i quina autoritat té el mandat popular en cadascun dels casos que estan sortint avui aquí? Èticament la té tota. Jurídicament no en té tanta, però èticament tota. Home, clar... Quan diem per tota volem dir que... A veure... Magda, per tot. Perdoneu, en dictadura, tu ho recordaràs. No estem en dictadura, estic jo, aneu que estem en dictadura. En dictadura també per
parlaven de l'estado de derecho. Estado de derecho vol dir que l'estat... Però no ens enganyaven. No és el mateix. A veure, aquí el conflicte és, pensar que presentava la pregunta i deia alguns de vosaltres, aquí el conflicte, també ho deies tu, Antonio, és que un tema que és polític es judicialitza. I és la brigada Aranzadi, que li diem, la vicepresidenta que està allà, que tal... Aquest és el problema. Els jutges, que jo els tracto cada dia, estan en contra d'això tots, pensin com pensin. Que els hi fan solucionar amb ells uns temes... Hi ha una cosa, que és dir, resoldre només judicialment problemes polítics és un error, però que la justícia ha de fer el seu paper en paral·lel a la política, això a mi em sembla una obvietat. És a dir, que davant... Però una obvietat sempre. Te torno a dir al principi. Perquè, clar, si no, amb aquesta frase de la judicialització... Això s'acaba. És com un mantra que anem repetint. Com s'acaba? Diu un mantra que anem repetint. A veure, un moment, deixa'm escoltar el Carles. A veure, com dius que s'acaba? Si demà l'AMI i tots els municipis de l'AMI fan un acord de ple en la mateixa direcció que ha fet l'Ajuntament de Berga. Hauran d'haver unes eleccions. Per penjar l'estelada. Que facin el que fa l'Ajuntament de Sabadell. Escolta, escoltem. De Sabadell a retirar la bandera espanyola. I l'ha posat al cap d'una estona. A mi no em sembla bé, però tampoc em sembla malament. D'acord, escoltem les reaccions que hi ha hagut a la detenció de l'alcaldessa de Berga. El problema no són els Mossos d'Esquadra. Els Mossos d'Esquadra actuen segons la llei en determinades circumstàncies com a policia judicial i el que no hem de permetre és que ens parin trampes que ens portin a dividir-nos, els demòcrates i els que defensem la llibertat d'expressió, els que defensem el procés democràtic que viu Catalunya, hem de mantindre'ns al màxim d'units. Més enllà, doncs, ajustada a llei, ens sembla que és una mesura higiènicament, des d'un punt de vista democràtic, molt reconfortant. És un fet que considerem que és inacceptable, injustificable i lamentablement és una expressió més, però probablement més greu, o sigui, veiem que puja el nivell de la judicialització i de la persecució de les idees polítiques. I recordar que les qüestions polítiques en democràcia es resolen amb diàleg i amb propostes, no amb amenaces judicials. El president del govern també s'ha referit a la necessitat de hablar mucho, de dialogar mucho, de pactar mucho. Yo creo que las sentencias judiciales hay que cumplirlas en un Estado de Derecho. Y cuando uno viola la ley y hay un tribunal que dice que hay que cumplirlas, lo normal, lo que pasa en cualquier país de Europa, es que sea la policía autonómica, sea cualquier tipo de policía, haga cumplir las sentencias judiciales. El que passa en qualsevol país d'Europa és que estaríem votant i no hi hauria problema. No és veritat, això tampoc. Sí, sí que és veritat. En qualsevol partit d'Europa. Però qualsevol no, els democràtics de veritat. No, França és democràtica. Parlen tots alhora, tots alhora. Això només acabarà votant. Hem de votar. I és una cosa de lo més lògic i normal del món. Fins que no s'entengui que hem de votar, i fins i tot ho ha dit el president Puigdemont 40 vegades, amb les condicions que vulgui Madrid. I aquí, per exemple, qui té molt a dir és la senyora Colau, que ara aquí surt a defensar això, però en canvi no és gens clara a l'hora de dir votem demà, amb les condicions que sigui. Si Junts pel Sí al Parlament, i Catalunya Sí que es Pot, que sempre em costa trobar el nom, acabessin anant junts de veritat i hagués aquesta majoria, seria implacable el rodet per portar aquest país a un referèndum. Amb les condicions que sigui... Que posi Madrid les condicions, això s'ha dit. Quin dia? Quina pregunta? Però votem, votem. Ara estàs barrejant dos temes. Quan el president Puigdemont ha dit amb les condicions que sigui, no li ha dit a l'alcaldessa Colau, li ha dit al president Rajoy. És a dir, no és que les condicions... Si suma, mira si n'hi haurà de gent. Seran 12 diputats més. Quasi res, quasi res. Llavors tornaríem a parlar de voluntat popular. Són 12 més. No, però insisteixo. Això ja es va fer, que és el 9 de novembre. Això ja es va fer. No. Sí, sí, es va fer sense... No, allò era una consulta. Hem de fer un referèndum vinculant. Però qui decideix que és vinculant? Aquí ja estem... Ho ha de decidir el govern espanyol. Estem en el hàmster, Escolta, estem en el hàmster. És que és veritat. En tot cas, estic sempre al mateix punt. Decidim-ho tots. Abans us hem fet una pregunta. Em deixes sincer. Digues, Helena, perdó. Mana Melero, però hem tallat de fina. Què va, Mana Melero? Què dius tu ara? No res, que dic, bueno, avancem una mica ja. Jo intento avançar, a veure si això és avançar o no és avançar. Jo, la diferència que hi ha, jo torno un moment, però per avançar, entre la CUP i Junts pel Sí, és que Junts pel Sí va dir, teniu un full de ruta, confieu en nosaltres, tingueu fe, que d'aquí uns mesos... Per avançar... Deixa'l acabar, Carles. Sí, jo et deixo acabar. I arriba el que el Tian deia, molt ben dit, al gran moment, no? És a dir, creieu-vos-ho,
perquè arribarà un dia que serà el gran moment. I aquell dia, ni jutges, ni Mossos, ni funcionaris, ni Rajoy, ni ningú podrà amb nosaltres, perquè s'imposarà això. Clar, la CUP diu, home, i si ens anem entrenant? I si ho anem fent? I si anem demostrant amb fets que això va de veritat? Entrena't a casa. Deixa'm dir que jo penso que la CUP té raó. És a dir, que el gran dia... A tu et convé que la CUP tingui raó? No, no, a mi no em convé res. Sabeu què em convé? A mi em convé... Que això s'acabi. Que això s'acabi. Això m'ho convé tot. Escolta una cosa, a veure, doncs no sé si s'acabarà, perquè si ara jo us preguntés quants casos creieu que hi ha oberts en aquests moments en relació amb el procés, poseu una xifra. 200. Només ho deu saber el Tian, que és l'únic que fa els deures. No sé, sí. 200. 150, perquè no són tants, però no sé. És igual, digueu. 100. 100, Magda. 200 i alguna cosa. 200. No tinc cap idea. El Tian ha fet els deures. Vinga, va. Jo ho sé perquè ho he estudiat. Has fet els deures. Matrícula d'honor. 401 són aquests, desglossats. 116 per no penjar la bandera espanyola, 106 per impulsar la sobirania fiscal en els ajuntaments, estem parlant, 58 per pagar la quota de l'Associació de Municipis per la Independència, 58 per obrir el 12 d'octubre als ajuntaments, 47 per donar suport a la declaració de sobirania, 8 per donar suport a la resolució de ruptura al Parlament, 1 per incitació a la sedició, que és la del regidor Joan Coma de Vic, 6 per desobediència, concretament en el cas de Badalona, i aquest últim, de no despenjar l'estelada, que és la que afecta a l'alcaldessa de Berga. 401 casos. Jo crec que és interessant, a part de dir que hi ha 401 casos, explicar que són denúncies de la delegació del govern, per tant, Maria de los Llanos de Luna, de la Fiscalia de l'Audiència Nacional, repartits, i del Partit Popular. Aquests... Si no hi ha denúncies, en principi... No actuen. No actuen. La Fiscalia ho demana d'ofici, però el jutge actua sempre amb una denúncia. I ara vaig... Perdó, vaig a la pregunta, perquè això també ens lligarà amb Berga, però teòricament d'aquests 401 casos n'hi ha desestimats o arxivats 124 de recursos i 22 sentències en ferm del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. En el cas de Berga, perquè hem parlat dels Mossos i hem parlat de que, has dit, el jutge havia de fer-ho, quan es presenta la denúncia, que la presenta el Partit Popular, el jutge hagués pogut decidir dir no a l'hogar? Hagués pogut no admetre-ho a tràmit, però el jutge encara no ha començat el procés. Normalment un jutge, abans de començar un procés, en qualsevol delicte o actuació, cita la persona perquè s'expliqui. Instrucció prèvia. Exacte, aquest s'explica. En aquest cas no ha anat. Bueno, exacte. Vull dir, el jutge cita la persona, però jo deixa'm fer una pregunta. Vosaltres creieu que en democràcia és normal tots aquests casos de persones electes pel poble de Catalunya, un d'aquí, un d'allà, que el Partit Popular es dediqui a fer... No posar la bandera espanyola en un ajuntament no és una qüestió de càrrec electe. Home, però decideixen uns càrrecs electes, això. Perdona, si no podem decidir que no... És veritat que hi ha una llei que diu que s'ha de posar una bandera espanyola en un ajuntament? I bé que ho fem a molta gent, que estigui l'espanyola. I hem parlat d'ajuntaments perquè, evidentment, aquí no hi ha ni el cas de Mas, Ortega, Rigau i Homs, ni el cas de Carme Forcadell. Que són casos diferents. De què us queixeu si s'han arxivat els temes? Les lleis al llarg de la història han anat canviant per les pressions de la gent. Les dones no podien votar, votem. El servei militar era obligatori. Sí, però canviant les lleis, no saltar-se. Però com canviant les lleis amb un govern que ens ho impugna tot, des dels drets de les dones... Votant els parlaments... El Parlament català ja hem votat. A tu com a jurista... Ja tenim majoria absoluta. Tu tens competència sobre el que tens al Parlament de Catalunya i tens competències al Parlament d'Espanya i al Parlament d'Europa. També. Igual em convé. Has de votar en cada lloc. Et faré una altra pregunta que igual em convé, també. Que és, us fixeu, tots els 400 casos, ara no els tinc davant dels 400, però segurament... Mira, dels 400, jo diria que tots, bueno, excepte, si vols, 100, o sigui, 300 d'aquests casos, i a l'impulsar aquest, no sé què vol dir, la sobirania fiscal, 300 es mouen en l'àmbit de lo simbòlic. És a dir, penjar una bandera, treure-la, posar-la, jo la poso, jo m'enfado, jo te la poso, jo em trec... Home,
Per què no ens posem amb coses serioses? No? Per què no comencem... Perdona, però el que estan fent aquests ajuntaments, gent, és molt seriós. Penjar banderes i despenjar-les? Doncs a mi, o sigui, a mi, jo t'asseguro que a mi, que estigui l'espanyola, que estigui l'estelada, la catalana o la republicana, que és la que més carinyo li tinc de totes, a mi m'és igual. I jo crec que estaria molt bé per acabar amb el hàmster, és acabar amb aquestes històries simbòliques i dir... Va, doncs fem desobediència fiscal. Fem desobediència fiscal i fem-la de veritat. De tota manera, Magda, no com a jurista, com a advocada, el fet de que estiguem contínuament parlant d'un cas de desobediència, d'un altre cas de desobediència... I els que hi hauran, a tu et fa com un cert recel, perquè dius aquest tipus de desobediència, diguem que et cau bé, però... Hi ha molts tipus de desobediència. Bueno, per això és a dir, el mandat popular dels joves en un moment donat de l'institut, quan érem joves, manava que ens anéssim tots a fer un botellón una nit a sota del veí de torn. Tornem amb el tema del mandat popular. Això mos porta el caos. Ets molt jove, si feies botellón, ja, Helena. Si canviem l'estorn... Home, no l'havies fet, tu? A veure, aquest país hi ha hagut eleccions, hi ha hagut eleccions al Parlament de Catalunya, majoria absoluta independentista, per tant, hi ha un mandat popular cap a aquesta línia. Un seran d'un grup, l'altre... La democràcia és això. No tots tenim per què pensar igual. Per tant, el mandat popular és aquest. El que hi ha hagut, Junts pel Sí té 62 diputats, els que fan les denúncies en tenen molt pocs. Vull dir que aquest és la qüestió. El que passa és que ell, quan diu, suposo que van dir que votin tots els espanyols, que això seria insòlid, perquè totes les independències s'han aconseguit amb el vot... Però també podem fer que votin tots els espanyols. Per això... Potser tens una sorpresa. Bueno, però ens ho deixin. Jo fa temps que ho demano, i se me'n riuen. Jo sé que ho reclamo. Veieu, dius que igual hi ha una sorpresa... Jo crec que és de Catalunya, però a mi tampoc em feia nosa. Perquè també m'agradaria veure exactament com està la realitat d'Espanya. El pols del referèndum espanyol. Vols poder dir que sí? Què està passant una mica tota aquesta cosa? No, que se vayan no, perquè necessiten... Molts votarien que sí. A veure, deies. No, que molts votarien que sí a un referèndum a Catalunya. I t'ho dic, perquè l'altre dia anava amb metro a l'aeroport de Madrid i hi havia uns senyors davant amb una bandera espanyola. Y digo, ¿de dónde sois? Somos de Málaga, yo soy catalán, tal, no sé qué. Le dije, me gusta esta bandera. Y lo dije porque me gusta la bandera española también. La catalana también, pero me gusta la bandera española. Y por si acaso. Y le digo, por si acaso, porque si no, oye, soy catalán y no hay apellido, igual tengo un susto. Y hay muchos catalanes que les encanta la bandera española. Y me dicen, tenías que haber votado ya. Tenías que haber votado porque habría salido que no. Pues tenías que haber votado. Pero quiero decir que... ¿Creieu que aquest nou Consell de Ministres de Mariano Rajoy, que avui s'ha reunit per primer cop, apunta maneres en aquest sentit d'aquest referèndum a tot Espanya? Sí que apunta maneres. Aquí els tenim, a la fotografia família que s'han fet a les escales de la Moncloa. Què us ha semblat? No, personalment no hi tinc cap confiança. Jo el que volia dir també com a juristes, ja que parlava de les lleis, és que està havent-hi una, per part del Tribunal Constitucional, absolutament desprestigiat, absolutament polititzat, una involució en quant a estudiar les competències. O sigui, coses que els tribunals que teníem competències sense cap problema, aquest Tribunal Constitucional cada vegada, des del 2010 o abans, ho va limitant més. És que la notícia greu de la setmana no és la detenció, o com li haguem de dir per unes hores, no, sí, que és detenció i presentació. De Berga, la notícia judicial, digue-li judicial, digue-li política, és que el propi Tribunal Constitucional ha acceptat la reforma... Express, que diu que el Tribunal Constitucional pot sancionar i inhabilitar els càrrecs. Les desobediències a ell mateix. Però això ja no per Catalunya, o sigui, pel conjunt d'Espanya... Està especialitzat per nosaltres, sí. Però amb la dimissió de la vicepresidenta del propi tribunal, que era la ponent d'aquesta història, que ella mateixa diu que això és anticonstitucional. A veure, hi ha tres magistrats, un d'ells, que jo estic company de promoció meva, el Xiol, que han dit que això és... que no estan d'acord amb aquest tema. I han fet, no només han votat en contra, sinó que han fet el que es diu un vot particular, que han explicat els motius. Encara no han sortit els vots particulars, no he pogut estudiar, són tres juristes d'un nivell altíssim, amb el qual suposo que estan molt ben fets. Per tant, això què ens diu? Que també depèn de les majories i minories del Tribunal Constitucional. La majoria de sentències del Tribunal Constitucional, seguint amb aquesta línia que tu deies, són bons juristes i estan molt ben fets. Aquesta no, aquesta és un 8-3. Però la majoria
per desgràcia nostra, són per unanimitat. No, no. Últimament... N'hi ha moltes, n'hi ha moltes per... És que això és una autèntica bestiesa. No, per això no, jo dic que a vegades quan es fa una pentinada així, hi ha el Xiol, que el coneixes, hi ha l'Encarna Roca, que ha adoptat una postura... Això del constitucional, des del meu punt de vista, el president va perdre tot el crèdit, el constitucional va perdre tot el crèdit fa 5 anys, l'any 2010. 6 anys. Quan l'Estatut de Catalunya s'aprova al Parlament de Catalunya, s'aprova al Congrés, s'aprova en referèndum i el Tribunal Constitucional fa el que dona la gana. Escolta, però és que ha batut el seu rècord, eh? Jo crec que estic amb el tirant que això és el més escandalós que es pot produir en el món judicial. Vull dir que un tribunal, ell mateix, faci una modificació de la llei perquè les seves decisions després puguin ser executats. No la faci, no, accepti. La modificació s'ha fet en el Parlament. Sí. Accepti. L'ha fet el Partit Popular. S'ha fet una altra cosa. El Partit Popular en solitari. El Partit Popular, que és el mateix. No, però vull dir... El Parlament en majoria. No, majoria absoluta del Partit Popular. Bueno, però és que les majories absolutes... L'esperit del Tribunal Constitucional és... Les majories absolutes al Parlament de Catalunya valen, al Congrés no. És convertir el Tribunal Constitucional. El Tribunal Constitucional, la seva esperit és interpretar la Constitució. El Tribunal Constitucional és Déu. No és sancionar polítics. Déu amb l'estaca, que té la possibilitat de dir com hagués de fer-se les coses i no castigar ja directament ell. Però en funció d'una llei. Si faig una llei, és que les lleis no són... En funció d'una llei que és recurrible i que, una llei i que tenim dret aquí que no és democràtica i que quan arribi això a Europa i que quan arribi això a Europa això serà rebutjat perquè és impossible el dret internacional això és segur. Un moment, Antonio, amb aquesta línia el que diu Antonio, deixa un moment, a nivell internacional és un escàndol. Els tribunals constitucionals, Estats Units és el Suprem, que té la mateixa funció que aquí el Constitucional, són els tribunals que estudien les lleis, diuen, deixen de dir, mai es fiquen amb el tema de fer complir o no fer. Ells decideixen una cosa, bé o malament. Sí, estic d'acord amb vosaltres. I llavors, què vol dir? Que aquest tribunal li dicti una multa. No digueu el que no és. Hi ha tribunals d'execució, ho han de baixar. No se'n refien dels altres jutges. Sembla quan el top que van crear un tribunal especial perquè no hi haguessin els jutges ordinaris, diguem. Quan dic normal, vull dir a l'ordinari. Això és el que genera la pregunta sobre el govern Rajoy, eh? No, el govern Rajoy, que encara no l'hem vist, l'hem vist només la foto de família, l'escala que tenim. És que jo crec que això és el primer que cal dir del nou govern Rajoy, eh? Perquè jo tinc discrepància respecte a moltes... Aquí els tenim i inspireu-vos amb ells, amb les seves cares i noms. Jo estic discrepant, vamos, no puc acceptar una mica les interpretacions que s'estan donant. Jo crec que aquí hi ha dos o tres punts capdals i un és el tema del ministre de Justícia. Jo no puc fer bromes amb això dels noms, perquè jo em dic Franco, però aquest senyor que es diu català és el que jo crec que queda com la peça estratègica del nou govern enfortit perquè dona tota la impressió que el senyor Rajoy el que vol és continuar precisament per la via judicial encara que hagi fet també el tema que la Soraya de Santa Maria em consta perquè m'ho han dit directament, ell està dient que el diàleg amb què ella creu és el que porten els advocats de l'Estat. I aquest és un problema greu. Escolta, no, però ella tindrà l'altra eina, l'altra arma. Ella és la que tindrà que redactar la nova llei de finançament autonòmic i ella tindrà la manera d'apretar des de la banda econòmica, com ja també ha estat una de les dues, perquè l'estratègia del poder central ha estat dirigir cap a la justícia les coses i no cap a la política, i dirigir cap a la pressió econòmica les coses i no cap a la negociació racional de tot. Jo crec que aquest punt, perdona, jo crec que aquest punt del ministre català és molt important i que també hi ha un nomenament que és també molt important que sembla que sigui una concessió a Catalunya per això, tots fem bromes sobre la importància que té que un ministre sigui nascut o no, però el tema de la Dolors Montserrat és el tema de la persona que va arribar a acords amb Ciutadans i que va arribar a la possibilitat, vull dir, és la que té els ponts ja fets amb Ciutadans de cara al que podíem anomenar
les primeres necessitats que tindrà el govern. Jo crec que això és molt més important que tot. Jo crec que aquest govern és continuista. Fora, que li dona sanitat, que gairebé no té competències. I la pobra Montserrat probablement valdria més penal com és gran. No, és que jo crec que està aquí per això, per ser el pont amb Ciutadans. A mi el que em sembla al·lucinant, estimat Antoni... I acabem, ja, Carles, perquè ens queden 30 segons. Aquest senyor, que és el senyor de la Gürtel, de les targetes blanques i tot això, està manant més que mai. S'ha desmuntat el PSOE per tot arreu i a Catalunya els trens xoquen entre ells. Aquest tio és un crac. El senyor Rajoy està... D'acord, no és el senyor de la Gürtel, però el seu partit està imputat amb aquest procés. És que si és veritat... No està imputat. Sí, està imputat. Si és veritat... El seu partit com a tal està imputat. Que el Partit Popular ha fet un entramat. Si és veritat i es demostra, això ho patiran. Bé, escolta una cosa, ja ho deixem aquí. Si ho ha fet, si es demostra. Una cosa, tan breu com un tuit. Si espereu que el govern de Mariano Rajoy doni el referèndum per... No, llavors que parlem. Continuarem. Actituds democràtiques en tot. Feina pels Mossos i pels jutges, que s'avorreixen. És impossible. Tenen molta feina els jutges i treballen molt cada dia i molt bé. Es parla molt que el senyor Rajoy, ho deien aquests joves del PP, que cap d'ells ha ascendit a ministre perquè al final ha tornat a recórrer. Álvaro Nadal. Escolta, i la Dolors Montserrat. Bé, ara ho analitzarem. Escolta una cosa. No, però a veure, deien els aduladors. El senyor Rajoy sortiria molt bé els col·laboradors. Gràcies a tots. Arias Cañete, continuaràs, Antonio, continuarem parlant dels ministres, perquè vindrà Genís Cinca i ens parlarà de cadascun d'ells. Farem el perfil de seguida amb el Genís. Moltes gràcies a tots. Molt bon cap de setmana. Ens retrobem ja la setmana entrant. I, Espartà, que et veig que estàs molt ben acompanyat, eh? Doncs aquí estem, Helena, amb el gran Wyoming. Com estàs? Bien. Encantado de estar aquí. Y encantado también de esta actualidad. Calentita, ¿eh? ¿Qué me vas a contar de la actualidad? Estoy de la actualidad saturado. ¿Sí? Sí. Pero esto quiere decir que programa durante muchos años también. Ah, no, no. El juego lo dan, por desgracia, y claro, aquí te sientes un poco buitre, ¿no? Que claro. Parece que la desgracia de los demás es lo que te atire con él. Pero bueno, es duro esto. ¿Sí? ¿Sí? ¿Tan duro? Es que es todos los días. Es que dices, bueno, esto algún día tendrá épocas de descanso, como todo. No. Ni en fin de semana. No paran para aparearse tampoco. O sea, es mes a mes. Mes a mes. ¿Y el elenco de nuevos ministros, qué te parece? Era exactamente igual. Me parece que es un poquito lo mismo que había. Bueno, es que es lo mismo que había. No sé, tampoco me gusta a mí la política como si fuera una actividad deportiva. Han hecho un nuevo fichaje y tal. Creo que me temo y sospecho ya por la edad que tengo de qué va a ir esto y ya me lo sé. Unos nuevos ministros, por eso, que se anunciaron a través de Twitter, no en rueda de prensa. Esto es una característica nuestra. Este país es muy especial. Cuando digo este país me refiero a España. Cuando vienes a Cataluña la gente entiende que es Cataluña. No, España. Nosotros somos, y esto yo creo que hay que insistir en eso, ¿no? Hay muchas cosas que son exclusivas nuestras, ¿no? Por ejemplo, en Alemania, cuando sale un político o un ministro a dar una rueda de prensa que es obligatoria, no se retira hasta que el último periodista no hace la última pregunta. Claro. Es decir, que a veces duran horas. No, aquí nada. Yo creo que de las imágenes más humillantes que he visto para el mundo profesional de la prensa fue la famosa del plasma, con todas las cámaras empujándose, porque claro, se tienen que ganar el salario, para sacar el plano del plasma. O sea, a mí me recordaba a Guillermo Tell. Cuando Guillermo Tell pusieron aquel palo que había, un sombrero que había que humillarse allí, era muy parecido. Y él estaba en la sala de al lado. Después lo comentas todo, no conmigo, sino con Helena, que es más guapa, si te parece. Sí. Bueno, si es más guapa, entonces encantado. ¿Sí? Sí. Te has puesto el listón muy alto, Espartaco. Muy alto. Amb el Wyoming, que el tinc aquí fins quan vulguis, i entra al plató, Helena, fins ara. De seguida entrarà al plató de divendres, però ara, com dèiem, ens acompanya el Genís Cinca, amb qui... Sí que tenim moltes ganes d'aprofundir en el tema dels ministres. Quin gran comunicador, Wyoming. Home, sí, ara de seguida tindrem oportunitat de parlar amb ell. T'hem demanat que ens facis una pinzellada, perquè, clar, són uns quants. Són uns quants. I tenim ganes de saber, com que n'hi ha de nous, de saber qui és qui. I bé, tu manes, per on comencem? Molt bé, començarem per la sorpresa nostra catalana, per la que he qualificat com la catalana. La catalana. Que és la quota que ens toca. Amb un personatge que ens ha sorprès, la Dolors Montserrat i Montserrat, que... És un nom que quan el vam dir tots la coneixem,
Però que és veritat que no havia estat a les travesses, com a mínim. Exacte, i molta gent es va pensar que era la seva mare, perquè la seva mare també va ser un càrrec importantíssim. Té una trajectòria política, ja. Trajectòria política important dintre del PP català i la Dolors Montserrat Culleré, que és la mare, per tant, conforma un equip potentíssim amb la filla. El que passa és que la Dolors Montserrat, la nova ministra de Sanitat, es troba amb un paperot important, difícil de resoldre, perquè no és fàcil el que li ha tocat. El que li ha tocat és la sanitat pública, l'accés als immigrants en situació irregular, que ja és un temàs difícil. Molt complicat. S'espera que lideri l'aprovació del pacte d'estat contra la violència masclista, un altre tema gravíssim, molt que es va complicat. Una nova víctima mortal ahir, justament una periodista de Burgos. Exacte, que és una de les exigències del PSOE i de Ciutadans per la nova investidura. Per tant, a les seves mans hi ha dos temes que són realment importants i delicats. Molt delicats, sí. El següent personatge... Ens anem a Andalusia, no? Ens anem a Andalusia. Andalusia amb un personatge interessant, que és l'Alfonso Dastis Quecejo. Aquest és el diplomàtic, no? Aquest és el diplomàtic, exacte. Aquest el qualifiquem com el diplomàtic. Si la Dolors Montserrat era la catalana, en Dastis és el diplomàtic. Substitueix a Margallo. Margallo ha sigut un ministre polèmic, un ministre que s'ha caracteritzat perquè parlava en excés, tenia una tendència a parlar massa i això li ha portat problemes amb en Rajoy, tot i que són amics íntims. Per tant, la substitució amb un personatge de perfil serè, un home net, diplomàtic, de carrera, algú que ha sigut, a més, ambaixador dels Països Baixos, és un home avesat a comunicar-se amb l'exterior, per tant... Parla idiomes. Oh, fonamental. Clar. Fonamental en un govern, o en el propi president del govern, no parla idiomes. Per tant, que ho faci l'exterior també és important. Són amics, em sembla, en Mariano Rajoy, no? Són molt amics. Sí. I més li val ser amic d'aquest senyor. Perquè aquest senyor pot resoldre moltes coses en un moment en què, en un govern de continuïtat d'aquest tipus, hi pot haver una certa mala maló exterior. Ja. Farà molta feina. A més, el fet que sigui veterà i expert dona una visió espanyola a l'exterior important. D'acord? Perquè estem en un moment, ara parlàvem a la taula d'actualitat, sí. Conflicte català, que tot pinta que es pot externalitzar i pot anar, diguem que, ser tractat a nivell sí internacional. Sí. Exacte. Per tant... Sí. És un diplomàtic molt ben valorat, és algú molt conegut, seriós, prudent, és un personatge... Una peça important del govern Rajoy. Molt i bé. No parlarà tant. És important. El següent personatge és el nou ministre de l'Interior, Juan Ignacio Zoido. És el religiós. Curiosament, és el que substitueix en Fernández Díaz, a la cartera d'Interior, molt polèmic, com sabem. És exalcalde de Sevilla, magistrat de carrera, és un perfil autènticament d'Interior. És la gran sorpresa del govern Rajoy, perquè ningú, absolutament ningú, havia sabut anticipar la presència de Zoido en el nou govern. Ara bé, caracteritza el fervor religiós que l'equipara amb un Fernández Díaz, que ha sigut realment molt polèmic i, per tant, amb un personatge com Zoido, que no té cap experiència en aquest àmbit, veurem què passa, però realment amb un perfil per conservador com aquest, és una aposta realment forta. Anem als Íñigos? Anem als Íñigos. Perquè n'hi ha dos. N'hi ha dos. El primer és el guapo. Ah, el guapo. Sí. Som-hi, veiem-lo. N'hi ha un de guapo i un de lleig. Sí que ho és, sí. És el model publicitari, l'hem qualificat. Ja el veus, un senyor projectiu, un personatge exalcalde de Santander. Té aquesta presència tan jove i majestuosa. És un valor en alça dintre del PP i un entusiasta, atenció, de les noves tecnologies. Substitueix a Ana Pastor i, com veiem, és un personatge que té aquest posat, aquesta presència, que en aquests moments és un punt a favor del personatge, tot i que l'administració que ha dut a terme a l'Ajuntament de Santander hi ha bastants dubtes i una mica de mala maror. Veurem què passa. Dius que és un gran amant del Twitter, vol dir que té molts seguidors... És el segon ministre amb número de seguidors a Twitter que encapçala el que precedia en Zoido amb 74.500 seguidors. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. L'Íñigo de la Serna, que és el guapo que diem, en té 7.700. La Dolors Montserrat és en tercer lloc, amb 6.420 seguidors. Bé, ara, quan sortim d'aquí, segurament ja en tindrà 5.000 o 6.000. En canvi, la gran polèmica l'ha generat el nou ministre d'Energia, Turisme
Sí. I agenda digital, fixa-t'hi, i agenda digital, Álvaro Navarro, no té compte de Twitter. Caram, i porta l'agenda ser... digital. Com és possible, això? Bé, la veritat és que hi ha hagut, ja, el primer dia, hi ha hagut la polèmica de dir, escolti, aquest senyor és el que s'encarrega de l'agenda digital del govern i, per tant, és una mica estrany. Clar, a nivell de xarxes l'hauran analitzat, li hauran fet allò... No, li han fet una dissecció de viu en viu. Però, esclar, han trobat poca cosa perquè, si tu no t'exposes, els altres tampoc et poden trobar tan bé. El bo del cas és que l'Álvaro Nadal és el cervell econòmic. És el cervell econòmic d'en Rajoy. És un personatge, és un home realment peculiar, responsable de l'oficina econòmica de la Moncloa, atenció. Desplaça en aquest nou càrrec el seu germà bessó, l'Alberto, fins ara secretari d'Estat d'Energia, curiós també el cas. Sí, eren dos germans que optaven a un ministeri. Optaven a un ministeri. Estaven tots dos a les travesses. Ha de ser ben curiós aquesta nit, a l'hora de sopar. Sí. Oye, sido jo, tu no. Exacte, sí. Els bessons això a vegades ho tenen. Això a vegades ho tenen. Ha sigut responsable, però, el cervell del govern Rajoy, del programa econòmic del PP a les campanyes electorals. Al tanto, no és cap broma. És, per cert, un dels més joves de la generació que encapçala Soraya Sánchez de Santa Maria i l'Íñigo de la Serna, nascuts, respectivament, el 70 i el 71, ella. Per tant, bé, encapçalant aquesta generació tan jove. L'Álvaro Nadal és un afeccionat absolut a l'esgrima. Caram, això ens pot oferir alguna imatge? Jo espero que sí, ja que no ens l'ofereix a través del Twitter, doncs potser hi ha aquesta possibilitat. Passem al Ministeri Aquàtic, que en dic amb un personatge que és la Fàtima... Báñez, que és com un peix. Aquesta senyora és un... És una senyora, per què és un peix? És un peix perquè s'haurà de moure en un ecosistema que aparentment és fàcil, que és el Ministeri d'Ocupació i Seguretat Social, que en realitat és complicadíssim. Té un paperot similar al de la Dolors Montserrat. És curiós, però els personatges femenins d'aquesta cartera de ministeris són els que tenen les tasques més difícils. M'ha semblat curiós... La Soraya. Que després en parlarem. La Soraya, sobretot, la Dolors Montserrat, que té un paperot. I la Fàtima Báñez, amb el tema d'ocupació, per bé que les últimes xifres li somriuen. Li somriuen, però el diàleg social no ha sigut el seu fort. És una cartera complicada. És una cartera complicada. Anem a l'altre Íñigo? Anem a l'altre Íñigo Méndez, un personatge que a mi em fa molt... Hem conegut més avui també en la roda de premsa posterior al Consell de Ministres, que estava substituint Albert, no? Sí. Al capdavant de Cultura, aquí el tenim. És curiós que hàgim sapigut ja coses d'aquest personatge només començar el primer dia de govern perquè és el bomber de Rajoy. Aquest és el nou portaveu. És l'apagafocs, és el bomber. I això, jo crec que aquest és un dels caps més visibles del govern. Aquest senyor el veurem molt. Fixeu-vos-hi bé perquè realment estarà encapçalant... O sigui, aquest senyor és el que solucionarà la papereta quan hi hagi un problema, haurà de sortir a davant de tothom a explicar a nosaltres el que ha passat. Avui li preguntaven als periodistes, després del Consell de Ministres, què li ha dit Rajoy? I a part de dir que sea dialogante, diu que sea muy amable con todos ustedes. Molt bé. I espero que ustedes también lo sean conmigo. Ja comença a curar-se en salut, a veure, la que li cau a sobre... És que escolta'm, la que li cau a sobre... No és poca cosa. No és poca cosa. Jo crec que ens divertirem i serà bastant mogut. I segueix Luis de Guindos, que també s'havia dit en molts... Luis de Guindos és el negociador. En tot equip hi ha d'haver sempre un personatge que ves allà i mira a veure què volen, tracta amb aquests. El Luis de Guindos és curiós perquè fa uns dies és un càrrec, el d'economia, que crema molt. Economia, indústria i competitivitat. El de Guindos fa pocs dies, en una ràdio, va declarar que ell el que desitjava era deixar el càrrec d'economia i dedicar-se a passejar la seva neta. No podrà encara. Segur que no. Entre altres coses, perquè possiblement el PP, la carta que ha anat presentant durant la campanya com la millor carta que tenien, era la carta de l'economia. És això, repeteix càrrec... Potser no l'han deixat marxar. És que jo crec que no l'han deixat marxar. Li han dit, ¿cómo? ¿Qué te vas? Esto ni hablar. Ni hablar, perquè té tasques començades que ell mateix... A continuar, i a més, diguem que està molt introduït, no?, a instàncies europees. Sí, sí. Jo crec que el Rajoy té contactes i el Rajoy també li ha fet mandra ara de sobte fer proves innecessàries. Tenir algú ben col·locat a la Unió Europea... Té els seus ministres pilars i aquest els ha volgut
algú que es col·loca bé la corbata, algú que està avesat a agafar l'avió, anar amunt i avall, això ja ho tens. Ara hem introduït un altre tema, eh? Però això ja ho tens. Però, no, és important, això, Fes un parèntesis, ho desenvoluparem un altre dia. Perfecte. Molt bé, perfecte, seguim. Seguim. A Cristóbal Montoro, que també continua amb Cristóbal, una cartera delicada, importantíssima. Delicada, importantíssima. I a la que se li gira feina, Hisenda, entre altres motius, amb la hisenda pròpia de Catalunya. I és el tornavís del Rajoy, fins ara ens ha apretat, ens ha collat, ens ha tingut a tots una mica amb l'aire al cor, cada vegada aquella veu característica que tenia, ara ho farà la Soraya, perd la part relacionada amb les comunitats autònomes, que és la que guanyarà la Soraya de Santa Maria, té el repte enorme, gairebé diria que impossible, de quadrar els comptes complicadíssims d'Espanya. Per tant, en Montoro seguirà exercint aquest càrrec de desgast al davant d'Hisenda i Funció Pública. Aquesta medalleta que porta penjada, disculpa, eh? Sí, no, és curiosíssim, això. És una orda d'algun tipus? Això segurament, sí. És una condecoració? És possible que sigui una orda, sí. Perquè veig que cap altre ministre porta, diguem que... Aquí cadascú es posa la joieria que troba a casa, dic, m'han donat l'ordre... Aquest és un... Alfonso X, el sàvio, una història d'aquesta, sí. Som-hi. Que si la tens, te l'has de posar, eh? Un altre home que repeteix, Rafael Català, que ara en parlàvem a la taula, eh? És el ministre fidel. Defineix simplement aquesta paraula, ministre fidel, home que repeteix en el seu lloc, és un home de garanties. Recordem que el ministre català, d'ell depèn el Tribunal Constitucional, per tant, l'arma contra el procés català. El següent personatge és la ministra d'Agricultura. La ministra d'Agricultura portarà el tema de la gestió de l'aigua de l'Ebre, per tant, ens afecta de manera molt directa, és un personatge important, és la primera de les tres últimes dones del Ministeri, que segueix amb la Soraya Sáenz de Santa Maria, que, atenció, repeteix com a ministra de Presidència i assoleix el càrrec d'administracions territorials. Això vol dir que si fins ara ens sentíem a parlar i molt perquè era la portaveu del govern, ara resulta que tractarà amb Catalunya directament el Puigdemont, amunt i avall, per tant, la sentirem a parlar i molt. Acabem amb el Ministeri de Defensa. Jo crec que ha sigut l'entrada estrella. Maria Dolores de Cospedal. La guardiana, és la guardiana absoluta d'en Rajoy al partit. Secretària encara general del PP. I, per tant, un personatge poderosíssim que, juntament amb l'Íñigo de la Serna i la Soraya, jo crec que fan aquesta punta de llança que una mica encapçala aquest govern Rajoy. Perquè la Soraya i la Cospedal seran, diguem, aquestes dues dones de pes, del govern de Mariano Rajoy, per bé que jo m'atreviria a dir que Soraya Sáenz de Santa Maria continua sent la seva gran dona de confiança. És la mà dreta, no en tinguis cap dubte. Defensa, a més, perdona, dona una visibilitat enorme en el ministre que l'exerceix i, per tant, força, vaja. Molt important. Escolta, en continuarem parlant, Genís. Moltes gràcies per aquesta, diguem que, repassada exprés de qui són els nous ministres del govern de Mariano Rajoy. Nosaltres ja ens desplacem cap a les butaques, on de seguida tindrem oportunitat d'entrevistar el gran Wyoming, que ens ve amb aquest llibre, De rodillas, Monzón. De seguida parlem amb ell. Fins ara. I com us dèiem, avui ens acompanya el gran Wyoming. Bona tarda, bones tardes. Què tal? Què tal? El gran Wyoming ve avui a divendres a presentar-nos el seu últim llibre, De rodillas, Monzón. Però me parece que no lo acabo de pronunciar del todo bien. Esto merece una exclamación. ¿Cómo se diría? Dito el título, a ver. Bueno, aquí sería Monzó, pero es Monzón. De rodillas, Monzón. De rodillas, Monzón. Monzón. ¿Y esto por qué? Apellido aragonés, Monzón. Però luego ha dado la vuelta. Aquí hi ha Quim Monzó, també, que és escritor. I tant, Quim Monzó, que justament ell era el protagonista del Fora de Sèrie. Por cierto, haces una descripción de cómo viste tú aquella época de tu infancia, cómo la veías. Dices que una cosa muy bonita, al empezar, que en ese tiempo, cuando uno es niño, todo se ve en primeros planos, sin referencias ni coordenadas. Eso del primer plano, de ver la vida... En primer plano, mira, ahora Emili te está haciendo un primer plano a ti. Un primer plano, madre mía. A ti, ay, que uno cuando se ve en primer plano, ¿qué?
pasa? No, lo que quiero decir es que los niños solo ven lo inmediato, ¿no? O sea, una lagartija capta toda su atención. O sea, un niño de 4 años está en el palacio de Buckingham, pero lo que se va a fijar es en la hormiga. Y ahí va, se pone de rodillas, se pone a jugar con ella, todo el resto. O sea, no tienes una referencia que te permita saber hasta qué punto estás viviendo una situación única o que no volverás a ver. No tienes referencia, ni siquiera un bagaje ni intelectual ni cultural para calibrar las cosas, no. ¿Tú fuiste feliz de pequeño? Sí, totalmente. A pesar de que te tocó vivir una época muy complicada, políticamente hablando, que es la época que cuentas en este libro. Claro, pero yo de pequeño, 70. De dictaduras y de cosas de gobierno, eso ha sido cuando he sido mayorcito, cuando me he enterado de que iba eso. Pero antes los niños tenían espacio y tenían mundo propio, y esto las echa mucho de menos. ¿Qué echas de menos en los niños que ves hoy en día? ¿Por qué hablas de esta diferencia, ¿no? ¿Haces una diferencia entre los niños de aquella época, los niños actuales? Podríamos pensar, ¿no? Estos niños actuales viven una época de libertades, lo tienen todo. ¿Qué les falta? No. Todo lo contrario. Los niños viven una época de confort, es muy distinto. Los niños están constantemente rodeados de adultos, y el adulto al final es represión, evidentemente, no es libertad. Un adulto te está protegiendo, pero también te está cortando todo. O sea, los niños de antes estaban llenos de costras, ahora los niños no. No llevan costras. Yo no recuerdo ningún momento en la infancia en que no tuviera, sino las dos, por lo menos una rodilla con una costra. Pero los codos, todo, y los niños se caían de los árboles. Un niño no se sube en árbol. Es que un niño ya es, estate quieto con eso que lo vas a tirar. Ten cuidado con eso, no te lo metas en el ojo. Esto se dice sea el calibre que sea de la cosa. O sea, de que no se refiere uno solo a un palillo. Yo de pequeño nos regalaron... Un señor del barrio trabajaba en una cosa de instrumental quirúrgico y nos regaló un estuche. Tú imagínate, con 10 o 12 años teníamos un equipo de bisturís. ¿Te imaginas ahora si es que son los objetos de plástico y pone prohibido para menores de 5 años? Es otro mundo. Los niños, fundamentalmente, el mal que les acosa es que están rodeados de adultos. Y los adultos somos tóxicos. ¿En qué? Pues que tenemos toda una historia detrás que quieras que no, si nos influencia, tenemos una aura que transmitimos. Los niños tienen que estar con niños y evadirse. Te voy a poner un ejemplo concreto. A ver, yo en mi barrio, pues si nos juntábamos 15 o 20 niños, que esto es impensable, o sea, terminaba de comer y la frase que daba felicidad a un hogar era me voy abajo, importazo. Esto era fundamental. Y entonces tú volvías a la hora de cenar y ¿dónde has estado? Por ahí, se acabó. Esta era toda la relación paterno-filial. Entonces esto permitía que los niños, esos 20 niños, tuvieran un mundo propio, con sus propias ideas, sus coordenadas, sus historias. Es decir, yo nunca supe si los padres de mis amigos había un maltratador o un alcohólico. Esto no. No pasaba, no se decía. Cuando tú entrabas, esto era como eso de Narnia o Alicia a través del espejo. Tú cuando salías a la calle entrabas en tu mundo, en tu propio mundo. Esto ha desaparecido totalmente. O sea, ¿que crees que trasladamos a nuestros hijos muchos de los problemas que vivimos nosotros? Claro, y aparte que están oyendo. Están todo el día escuchando las conversaciones de los mayores. Viendo programas de televisión de mayores también. Claro, es que cuando uno es mayor, ya es mayor para toda la vida. Entonces uno tiene que vivir espacios, espacios propios. Ahora, por ejemplo, pues lo que más se vive es la adolescencia, porque como no existe, el exterior es muy agresivo y los jóvenes ni tienen trabajo ni posibilidad de encontrarlo, pues han estirado la adolescencia y ahora un chaval de 25 años es como antes uno de 17. Entonces no quieren madurar porque saben que no hay ningún atractivo en el futuro, ¿no? Esto antes era al revés, antes estaba la gente frita por emanciparse. Sí, bueno. Tú te emancipaste y te fuiste a Ámsterdam, luego llegaremos al viaje a Ámsterdam, pero en cualquier caso, cuentas la España de los años 50-70. ¿Qué queda de aquella España? ¿Queda algo? No, no queda nada, absolutamente nada. Es un mundo, por eso he escrito el libro, porque es un mundo ignoto y remoto. Y está, para mí está a la vuelta de la esquina. Yo, es un mundo que para mí es totalmente coloquial y que es el mundo donde yo me he criado. Pero es increíble lo que ha podido llegar a cambiar. Es que el mundo ha cambiado más en los últimos 30, 40 años que en los anteriores 2000. Es decir, que cuando yo llegué, yo relato ahí mi llegada, porque yo venía de Madrid, que era un mundo muy concreto, y como niño solo conocía ese. Sí. Y cuando llegué al pueblo de mis abuelos, que era un medio rural, un pueblo muy apartado porque no pasaba la carretera general. Sí. Entonces yo vi allí por la noche, pues había cientos de caballerías que estaban bebiendo del pozo en la plaza. Yo conocí el mundo como lo vio el Cid Campeador. Y esto ya ha desaparecido totalmente. Te estás refiriendo a la Puebla del Salvador. Sí, provincia de Cuenca. Cuando tú vas a ese pueblo, te vas en un autobús, en un autocar. ¿Tienes 5 años? ¿Cuentas en el libro? ¿Cómo es esa experiencia? Porque también es una experiencia bastante dura. No sé si ahora hablo yo desde la óptica
de alguien que nunca en la vida dejaría a un niño subirse a un autobús con 5 años y que se fuera... Bueno, me estás dando la razón en lo que te decía de la represión. Totalmente, sí, la superprotección de nuestros hijos. Bueno, es lo normal, tampoco... Pero sí, por ejemplo... En aquella época pasaba, o sea... Claro que pasaba. A un niño se le llevaba al pueblo de los abuelos y te subiste al autobús. Bueno, vamos a ver, yo por ejemplo, yo recuerdo... Recuerdo sobre todo porque me lo han estado contando luego muchas veces. Yo tendría 4 o 5 años, yo era muy cabezón. Y ya para siempre ha sido así. Entonces, ¿Sigues ahora más, quizá? O... Sí, igual, igual. Lo que pasa es que el mundo ahora ha cambiado, cada vez es más convencional y yo ahora, en vez de cabezón, soy radical. Antes no, era un hombre normal. Pero yo con 4 o 5 años, mis padres no me daban no sé qué cosa y me lancé corriendo contra la pared y me hice ¡boom! Y me caí de culo, ¿no? Entonces, claro, esto en el mundo actual sería psicólogos, tal, y sobre todo ya un tema de conversación infinito, ¿no? ¿A que no sabes lo que me ha pasado? Me ha pasado esto. Mi hijo, el mediano, se ha tirado. No, no llores, mujer. Entonces era, ¿qué coñazo de niño? No vais, se tira contra la pared. Y siguieron hablando de sus cosas. Sí, lo que sí que lo celebraban como una anécdota graciosa. Pues esto, en esto ha cambiado radicalmente. ¿También? Y luego me habías hecho una pregunta, pues yo he contado lo que me da la gana, perdona, pero... Me habías comentado algo de... Te estaba diciendo justamente lo de la anécdota del autobús. Ah, del autobús. Que no me la tomaba yo como una anécdota porque me ha sorprendido que a un niño de 5 años lo pusieran en autobús y apá, que te Eso era un viaje a la luna, ¿eh? No era un autobús. Es decir, tú salías a las 2:30 de la tarde, autorres completamente, y llegabas a las 11 de la noche para hacer 200 y pico kilómetros. El autobús iba parando en todos los pueblos. Pero efectivamente, tú dejabas a un niño allí... ¿Y cómo era la vida dentro del autobús? Porque... Claro, bueno, que yo era todo... Un caos, todo el mundo hablando, todo el mundo gritando. Incluso se entablaban conversaciones de un señor con 3 filas más atrás, a voces, pero todo el mundo estaba allí. Y luego, por supuesto, decían, deje al niño aquí, que no pierda usted cuidado, que ya me hago cargo yo del niño. Y tú allí pues te podías cagar, te podías mear, podía pasar cualquier cosa, estabas allí. Pero sobre todo, más que duro, tal, era... Los niños le pasan un poco como si tienes una perrilla, ¿no? Que tú lo dejas en un sitio y tú no sabes si eso es para siempre. Esa duda te queda, ¿no? Tú no sabes si te están mandando ya y ya te han ubicado para el resto o si algún día vas a volver. Entonces yo, la mirada de mi padre no era tanto como no me metas en este autobús, sino esto es un viaje de ida y vuelta, ¿verdad? Porque esto los niños no lo saben. Claro. Los niños están acostumbrados... En aquella época. Los niños saben que todo lo que les cuentan es una milonga. Es una milonga, comete eso y te... Todo los niños ya... Entonces, claro, cuando llega el momento de la verdad, ellos nunca saben. Por lo menos yo, cuando era pequeño, no sabía. Decía, ¿esto, coño, cómo es? ¿Me voy a vivir con mis abuelos o voy a estar una temporada? ¿Éramos más inocentes en aquella época o son más inocentes nuestros hijos? Yo creo que un niño de ahora, con 10 años, puede ver películas porno, ¿no? Entonces, seguramente, claro, cuando no están sus padres en casa y... Hombre, delante de los padres no creo. Evidentemente, porque pero... además no es precisamente... Sí, cogen el mando a distancia y se las ponen a la carta. Yo creo que sí. Posiblemente. Yo creo que sí, o sea, cuando uno ve siempre... Pues los niños se inician en la bebida a los 13 años. Su primera experiencia sexual es una media de 14 y tal. Uno siempre piensa que son los hijos de los otros. O sea, piensan que sus hijos nunca entran en las estadísticas, cierto, ¿no? Pues no, quiero decir que ahora un niño... Yo creo que llega demasiado pronto a determinadas cosas y lo hace... Porque esa es la fechoría. Eso es lo que sustituyó cuando yo era pequeño a un Playboy, que había uno que corría por todo el colegio, ¿no? Entonces decía, ¡ay, va! Y te enterabas dónde estaban los órganos genitales femeninos. Porque los niños los pintábamos siempre aquí en la tripa como si fuera una cesárea. Pintábamos ahí una raya con un paréntesis. Tampoco sabíamos para qué servía eso. Pero pintábamos una chica desnuda que era un monigote con eso. Pero bueno, es un mundo. Ahora los niños tienen acceso absolutamente a todo. Pero fundamentalmente yo creo que se ha sustituido el mundo de lo que era el foco, el mercado... Los niños siempre, o sea, la calle era el paraíso. Eso se ha sustituido por la pantalla, que es infinitamente más atractiva, ¿no? Ahí pasa todo. La ventana ahora no es la que da a la calle, es la ventana del ordenador. También es más incontrolable, es lo que decíamos antes. Sí, sí, tú le puedes poner ahí, le puedes escapar, como se dice habitualmente, todas las páginas que quieras, que al final encuentra un recurso, y si no, ya se van a casa del amigo, que sabe meterse en el ordenador de su padre. Eso es una guerra perdida. Quizá por también esa sobreprotección es porque las familias, digamos, que tienen menos hijos, ¿no? Antes las familias tenían 3, 4, 5 hijos, 8, y los padres no podían estar pendientes solo de uno de sus hijos, ¿no? Y entonces todo era diferente, tampoco la atención no se repartía entre... Claro, la gran diferencia es que antes los hijos eran inevitables. O sea, no era un proyecto de vamos a planificar y el 14 de febrero vamos a ver si te quedas embarazada y si no buscamos un sistema. No, no, esto no era así. Los niños estaban. Y entonces ahora un hijo es un proyecto de vida. Fundamentalmente eso. Y entonces la gente se vuelca en eso. Entonces la cantidad de cosas que te pueden contar. Yo creo que
un niño de ahora, en sus 6 primeros años de vida, tiene más bagaje visual y gráfico de fotos y vídeos que John Fitzgerald Kennedy en toda su carrera. Esto es una realidad que te puedo objetivar, porque claro, cuando te empiezan a llegar de sobrinos, de cosas, ¿no? Sí, sí. Que dices, bueno, pero ¿esto cómo es? Y cualquier niño, y los niños hacen ya todo de cara al móvil. O sea, a veces les hacen repetir, mojar el pan, pues les ha hecho gracia, hazlo otra vez, ahora te voy a grabar. Y se están criando en una especie de cosa rara, pero se convierten en otra cosa. Y fundamentalmente, ya te digo, pasan a formar parte de un mundo que ellos no han elegido. Vosotros que sois, es el mundo de sus papás. Sois cuatro hermanos. Sí. Tu madre tuvo 4 hijos, un aborto, y cuentas en el libro que dedicas el capítulo a tu madre, un capítulo que nos ha sorprendido muchas de las cosas que cuentas. Dice, entre la crianza de la prole y las noches de insomnio, entró en una depresión profunda. Un día, según me contó mi abuela, mi madre me sacó por la ventana cuando yo era un bebé, sosteniéndome en el vacío. ¿Qué pasó con tu madre? ¿Qué le pasó a tu madre? Bueno, pues que tuvo una depresión. Esto era una enfermedad que entonces no se calibraba. Es que, claro, aquí hay dos... hay una cosa que es la depresión que maneja la gente de la calle, que es estoy deprimido, que es un adjetivo que se usa. Que se ha generalizado. Y otra cosa es la depresión clínica, claro, que es una enfermedad muy grave. Evidentemente. Entonces, esto es lo que mi madre tuvo, y bueno, pues tuvo una depresión, y por lo visto pasó eso. Bueno, yo no era consciente de eso. Pero claro, pues entonces, eso, claro, marcó nuestra infancia en la medida que mi madre pues, no estaba bien. Y yo cuando leía este capítulo pensaba también en tu madre, en tantas mujeres que tuvieron que ser madres de muchísimos hijos, estar por la casa, en muchos momentos se sentían muy solas, los maridos estaban todo el día trabajando. En el papel de la mujer de aquella época, ¿cómo recuerdas tú no solo la figura de tu madre, sino el de la mujer? Bueno, se parecía mucho más al mundo talibán que el de ahora. Uh-huh. Y esto no es una exageración. Uh-huh. Es decir, yo he conocido un mundo donde las mujeres, cuando había hombres, no hablaban. Y desde luego en ningún caso opinaban. Por eso. Esto era así. Sí. Es decir, y además lo veía constantemente. Mi madre estudió en la carrera de farmacia, que entonces era... Uh-huh. Estoy hablando de tiempos remotos, tengo 61 años ya. Entonces las mujeres no estudiaban y menos hacían estudios superiores. Pero entonces en la farmacia de mis padres estaba lo que se llamaba la rebotica, sí. Había una estufa de carbón y había muchas sillas. Entonces los vecinos así un poquito amigos de la casa pues entraban, hola, ¿qué tal? Pasa. Entonces no iban a comprar nada, entonces sentaban allí, yo estaba haciendo los deberes y allí estaban sentados, siempre hombres. Nunca jamás entró una mujer, a no ser que viniera acompañada de un marido, sí. Pero en cuyo caso con un papel discreto y siempre callada, claro. Entonces allí se dirimían todo tipo de asuntos, pero insisto, la mujer no tenía un papel ni bueno ni malo, no existía. Lo que pasa es que nosotros estamos programados para una resistencia mucho mayor de lo que nos envía el destino. Es decir, ten en cuenta que hace 2 días estábamos en las cavernas, que eran todavía circunstancias más adversas. Con esto te digo que las mujeres no eran de una raza especial. Lo que pasa es que efectivamente, como dice el refrán, que Dios no te mante lo que eres capaz de aguantar, ¿no? La mujer llevaba una carga espectacular encima. Sí, la llevaban pues... Lo hacían por sus hijos. Maternidad era al final su salida, ¿no?, a todo esto, ¿no?, y su consuelo. Porque ni siquiera tenían la posibilidad de separarse de su marido, ni muchísimo menos. Entonces les había tocado ese rol y todo lo enfocaban en los hijos y en la crianza. Porque yo pensaba que, digo, Wyoming ha escrito este libro sobre su infancia, sobre su madre, ha podido hablar abiertamente de esta depresión que pasó posiblemente en muchos momentos en silencio, en otros quizá, como era farmacéutica, pues de una forma más pública, con todo lo que eso conlleva en un barrio, en la prosperidad, en Madrid y tal, pero ¿cuántas mujeres deberían pasar depresiones similares, ¿no?, y las tuvieron que vivir en silencio? Sí, bueno, la depresión clínica es complicada, o sea, mi madre estaba ingresada en un hospital. Sí, sí. No era una cosa de que sobrellevaba la depresión. Cuando estaba en crisis depresivas, pues estaba directamente ingresada en un hospital. Esto es una cosa de lo que yo nunca he hablado y al hablar me quito un peso de encima, porque además nosotros que éramos pequeños, en casa nos decían que de esto no se podía hablar. Es que en aquella época se podía hablar de muy pocas cosas. Casi todas las familias hablaban siempre de lo mismo, porque había tantas cosas que posiblemente eran las importantes, que hubieran merecido una conversación en la familia. También se trataba un poco de proteger su imagen, ¿no? Porque, claro, la cuestión era tu madre está loca. Entonces, claro, esto no era muy asumible, y menos en el entorno social. Entonces, bueno, pues a mí nos tensaba mucho el hecho de que decían... Porque nosotros éramos personajes muy conocidos, porque éramos los de la farmacia. Claro. Mi barrio era un pueblecito, no había llegado el metro,
y estábamos en el centro comercial, sí, que era una calle, que donde estaba la ferretería, la lechería y tal. Entonces, claro, cuando tu padre te decía, y nos preguntaban por mi madre, ¿y tu madre dónde está? Que no la vemos. Entonces yo tenía que decir, ¿está bien? Y yo, claro, decía, ¿cómo que está bien? Está bien, pero ¿dónde está? Entonces yo ahí me quedaba bloqueado, y esto sí que de pequeño te... Esas cosas tan raras sí te marcan más. Más que la desgracia en sí o la falta, sí, de... Sí. Era que estabas en un mundo que tú no sabías ni qué significaba, ni por qué te tenías que comportar así. Y sobre todo era una cosa que como no dominabas ni controlabas, pues entonces ahora ya sí, pues mira, puedo escribir con tranquilidad de ello. Y cuando lo has escrito con tranquilidad, ¿cómo te has sentido? Decías, me he sentido quizá un poco liberado. Pues sí, sí, liberado porque yo nunca he hablado de esto con tranquilidad. Es que directamente no hablaba de esto. Luego ya se te queda. Sí. Hay cosas que cuando las reprimes... Es que supongo yo que le ocurrirá también a las mujeres que exigen el camino de la virtud y se hacen monjas, que llega un momento en que ni siquiera se reprimen. Para ellas el sexo es una cosa que es como cazar osos polares, algo que está en otra dimensión. Pues a mí me pasa, esto me marcó toda la vida, entonces es una cosa que, de la que nunca hablo porque no tampoco veía yo el momento. ¿Y cómo fue que estudiaste medicina? ¿Fue por la farmacia, por la influencia de los medicamentos en tu entorno? Sí, fue una doble cosa. Por un lado, yo venía de una generación donde además se decía mucho, o a estudiar o el mono. El mono, lo que llaman también en los barrios Macarra, la funda. El mono de trabajo, sí, sí. Exacto. Entonces era... Entonces se decía el taller, que era, sí, ser un mecánico de puta madre, pero entonces era como... porque no pagaban, fundamentalmente. Entonces, entonces yo venía de una generación que por primera vez tuvo acceso a los estudios superiores. ¿Tú hiciste COU ya? Yo hice ya el COU. Sí. Pero un poquito antes y entonces... La universidad era gratuita, un ejemplo para los poderes públicos, a ver si volvemos de una puñetera vez a dar oportunidades a la gente que no tiene dinero. Y la universidad era gratuita, yo aunque venía de clase media, estaba tomada completamente por los hijos de la clase obrera, que podían permitirse tener hijos sin trabajar. Entonces se tomó, la universidad se tomó. Les ha dado mal resultado, porque han visto cuál ha sido el resultado, entonces ahora lo han vuelto a restringir. Pero entonces yo tenía la doble función. Primero, para mi familia era importantísimo que yo pisara la universidad. Y para muchísimas familias. El hecho de tener un hijo en la universidad tenía otro sentido completamente distinto. Y lo segundo era que como mi madre era farmacéutica, pues yo estaba ya pegado a eso. Yo tenía dos hermanos mayores que estaban estudiando farmacia y yo ya por no estudiar a mi farmacia, pues me metí a estudiar medicina. Pero, claro, era una alternativa mejor que la del mono. Hombre, volviendo a la comparativa actual, en aquella época tener una carrera universitaria era sinónimo a mi hijo va a encontrar, cuando acabe la carrera va a encontrar trabajo. Si no lo encuentra antes, ya ahí compagina trabajo y carrera. Eso pasaba. Ahora, el mensaje que en muchas ocasiones hay que darles a nuestros hijos cuando acaben los estudios es búscate la vida a ver si hay suerte, ¿no? Porque... Evidentemente. Yo cuando terminé la carrera tuve la total seguridad y acerté que nunca me iba a faltar de nada. Esto era así, sí. Esto era así. Yo sabía que yo terminé en el año 82, estuve 10 años, pues lo dejé, me hice hippie, en fin. También se podía hacer. O sea, que podías ir, ¿sí?, y volver. Ahora te ponen todo tipo de pegas, pero bueno. El caso es que cuando yo terminé, yo tenía esa total seguridad y se cumplió al 100%. Yo sabía que si un médico se moría de hambre, antes iban a pasar por la, sí, piedra otros millones, con lo cual era un gran consuelo. Entonces, mira, yo estoy de hippie. Aquí estás de hippie a tope, ¿eh? Sí, cuando había playas vírgenes, fíjate, eso es una playa que ahora está... ¿Una playa dónde debe ser esa playa? En la provincia de Cádiz. En la provincia de Cádiz, fíjate, ahora si viéramos la misma playa ahora, ¿cómo sería? Pues sí. Pues construida por... El mundo era... Todavía no había ecología, pero tampoco había tanto maltrato. Entonces, entonces la universidad yo tuve, gracias a eso, tuve la opción de elegir. Es decir, como se me quitó la neurosis de renta, porque yo ya tenía la vida asegurada... Empecé una carrera artística que me ha dado muy buen resultado. Pero que no solo eso, sino que es que además el hecho de tener carrera me ha dado trabajos en sitios donde no tiene absolutamente nada que ver. ¡La tele! Exacto, en la tele. Claro. Tú estabas haciendo ahí un casting y te decían, ah, pero tú eres médico, ¿sí? Ah, pues oye. Será un valor añadido acojonante. Claro. Pues no, eso se ha acabado. Pero lo solucionan de otra manera. Tú tienes pasta, tú te vas a una universidad privada de pasta y el porcentaje de encontrar trabajo, aunque tenga la cuarta parte de formación, se multiplica. O sea, con el pago te garantizan también la salida. Esto es el tema como está.
En el capítulo dedicado a la globalización, dices, 40 años después de la muerte del dictador, podría ser pertinente revisar qué pudo fallar de aquel cambio, ya que, no lo olvidemos, España fue el único país donde el fascismo no fue derrotado, permaneciendo en el poder durante 40 años, y más tarde elementos significados de aquel régimen ejercieron la dirección, la tutela y el control del cambio a la democracia, así como la redacción de la Constitución. Fue una transición tutelada por el fascismo. Por eso yo también te preguntaba antes que si quedaba algo también de aquella época, ¿no? Con los problemas políticos que estamos viviendo en estos momentos, con lo de que se dice en Madrid el problema catalán, ¿no? Revisar la Constitución. Bueno, hay sería gente que con Cataluña siempre ha tenido un problema, ¿eh? O sea, el problema catalán es un tema muy, muy antiguo. Y además no sé bien por qué. Porque, por ejemplo, los vascos han tenido un grupo terrorista, se llamaba ETA, para los que no, los jóvenes que nos están viendo. Y entonces, quiero decir, los vascos tenían todas las papeletas para ser odiados. Ponían bombas aquí y allá y tal. Los catalanes siempre se han portado bien. Pues bueno, pues entonces, quiero decir, en el centro y en la península tienen casi una veneración homosexual hacia el vasco, ¿no? O sea, ni se les... Que yo estoy encantado, para mí el País Vasco es un sitio que me encanta. Para todos maravilloso, sí. Perfecto. Pero no estaba ahí. El mal estaba allí, en Cataluña. Sí. Entonces, bueno, no sé. Yo ¿Y no tú sé qué si... lo atribuyes? Porque que nosotros desde aquí veamos o tengamos esta sensación es bastante común, pero que vengas tú hoy aquí y que digas, uy, vosotros sois los malos, es interesante que nos lo puedas contar desde tu visión, desde tu óptica. Bueno, yo no pienso eso. Para mí Cataluña siempre ha sido un aliado, en todos los órdenes, ¿no? Y yo en Barcelona he pasado de los mejores momentos de mi vida, porque además yo he venido aquí como turista y no la he sufrido en lo malo. O sea, a mí los Mossos de Escuadra me traen sin cuidado. O sea, yo vengo aquí a darlo todo. Y de hecho, voy a tocar hoy en Badalona y hasta las 4 de la mañana me espera un día bastante complicado. Pero bueno, dicho esto, o sea, te he dicho que para mí eso era inexplicable. Pero todavía mucho más inexplicable es el mito de la España una y luego potenciar desde el centro la división total. ¿Qué quiero decir con esto? Te voy a poner un ejemplo. Mira, cuando Ramón Colom, que es catalán, fue... no sé cómo se llama, director general de Radio Televisión Española, etcétera, sí. Pues un grupo de catalanes, amigos míos, que trabajaban allí, y entonces le fueron a proponer que la TV3 se viera en Madrid. Y dijeron, bueno, ahora que tú, que eres catalán, porque, claro, tú tenías una pequeña parabólica que empezaban entonces. Podía haber una televisión finlandesa y dos italianas que salían tías en bikini, pero no podía ver la TV3. Pues ya que a mí tampoco es que me hiciera especial ilusión, porque... Pero bueno, a ellos sí. Entonces dijo Ramón, esto lo arreglo yo. Bueno, habló con la autoridad competente y dijeron, ni de coña. Es decir, ellos se gastaban muchísimo dinero en apantallar la señal, para que no se vea en Castellón, no ya en Madrid, para que no se vea un milímetro fuera de Cataluña. Entonces, por un lado, están con el mito de la España una, y por otro lado, fomentando permanentemente la división. Entonces, yo no sé en qué coño piensa esta gente, pero desde luego, en lo que es normalizar la situación, no. Yo creo que esto, como otras muchas cosas, como por ejemplo, la cara que pusieron... Yo recuerdo, voy hacia el caiga quien caiga entonces, cuando una tregua que anunció ETA, estaba en un acto público y pasó la típica imagen como cuando a Bush le dijeron de las Torres Gemelas. Sí. La cara del hombre era un poema, pero en ningún caso le hizo ilusión. Entonces, uno se plantea, dices, es que hay gente que vive de la confrontación. Te puede costar creerlo, pero esa es la conclusión que yo he llegado con los años. Que hay gente que esto ya le va bien. Es decir, cagándose en Cataluña, obtienen votos en otros sitios. ¿Por qué? Pues que a veces es tan miserable la política como eso. Ya. ¿Tú crees que Podemos, por ejemplo, acabará aceptando, si es que un día llega a gobernar, el referéndum y hará lo que dice? ¿Me preguntas todo Podemos? Te pregunto es que, claro, Podemos porque ha sido, digamos, que el partido político de ámbito español que más ha defendido el referéndum. Aquí bueno, sí, ellos lo que dicen es que esto, habría que consultar a la gente a ver qué piensa, ¿no? Sí. Bueno, yo creo que también. Hay un artículo de la Constitución que dice que el ejército garantiza la unidad del Estado español. Yo creo que el ejército no garantiza absolutamente nada. Y hasta que no asumamos que el ejército es un empleado de este Estado democrático que llamamos, pues esto no funciona. Esa es la razón por la que, por ejemplo, el PNV no votó en la Constitución, porque dijo que ese artículo había que quitarlo. Y a mí me parece que es un artículo que hay que quitarlo también. Y a mí, bueno, yo si alguien quiere formar parte de un Estado, que sea porque quiere estar. Pero si la cosa va con armas o con tanques o con coacciones, pues yo no, ese bando no estoy, desde luego. ¿Tú cómo crees que acabará esto? Bueno, no lo sé. Pero tampoco me preocupa, ¿eh? Es que yo ese problema no lo tengo. A mí me preocupa más la subida de la cerveza en los bares, el no sé qué. Yo quiero decir que yo voy a Londres o voy a Ámsterdam y lo que encuentro es un país remoto
y Cataluña lo encuentro muy cercano, pero que me trae totalmente sin cuidado esta historia, y yo no quiero... Quiero decir, esto les libra de hablar de otras cosas, pero también en Cataluña, ¿eh? Quiero decir que Cataluña no tiene ninguna razón para tener la peor sanidad de este país, no tiene ninguna razón. Y no tiene ninguna razón para que no haya ni una sola carretera gratuita, ¿no? Que decir, que en todo el Estado español pues se hicieron autovías y resulta que cuando llegas aquí decidieron que no, que era mejor la colaboración público-privada. Y cuando se acabó ya el chollo y ya estaba amortizada la carretera, les dieron otros 30 años. Quiero decir que también hablar de estas cosas va bien a todo el mundo, en vez de hacer lo que tiene que hacer, ya. Que es trabajar para los ciudadanos. Nos hemos quedado los 17 años, sí, así pero... que cuando escribas a partir de los 17... que es cuando eso que decíamos antes en empezar, ¿no? Que mirar la vida desde un primer plano quizá da más vértigo, pues volvemos a encontrarnos. Gracias, Wyoming, por acompañarnos hoy a Divendres. No hemos hablado de la corrupción, pero de la corrupción ahora en hablarán de seguida. No, eso es un programa de... Esto sería una maratón. Una maratón, una maratón, sí, sí, sí. Ahora de la corrupción hablarán los tertulians de la Riera. Fins ara. Trenta segons i dos quarts de set de la tarda. Tertúlia de la Riera, com esteu? Bona tarda. Bona tarda. Sí. Sí. Ja teníem ganes de començar. Tenim en David Balaguer, Fermí Fernández, la Laia Ferrer, l'Anna Boades, Pere Mas. I saludem molt efusivament a l'Àngela de Girona, que si ens està veient ara deu al·lucinar, però és que ha trucat a la redacció de Divendres, per tant ha trucat a TV3, li han accedit a la centraleta de Divendres per dir a veure quan començaria la tertúlia de la Riera. Bé, l'actualitat mana. El Wyoming també manava avui, per tant, la tertúlia a aquesta hora. Però moltes gràcies per aquest interès. Tu has rebut la trucada? S'ha posat el Kimbox, que és un company de redacció, és un guionista. Ho repassarem tot. Perquè l'Àngel ha preguntat o per l'Uri o per mi, curiosament, no? Doncs mira, sap perfecte. Que formem part de la tertúlia. Benvinguts i amb moltes ganes, tertúlia de la Riera. Avui, aquest matí, ja hem penjat al Facebook doncs una imatge de la Maribel, perquè ja sabeu que torna a Sant Climent, que va al Bona Boca, al restaurant de la Mireia, digue-li restaurant, digue-li bar de copes, o tot conjunt, i la nova carrera la vol fer aquí. S'equivoca o no s'equivoca la Maribel? De seguida ens explicarà tot allò que heu dit, que ja heu dit forces coses, al Facebook del programa. Però pel que estem preocupats, espero que vosaltres també, és per aquesta imatge que veureu a la pantalla gegant, que és aquesta entrada de la Mercè a l'habitació de la dona d'en Robert. Quants de vosaltres vau pensar entrarà i me la matarà? Jo. Tots, sí? No. Tu no, Fermí? No. Tu què vas pensar? En cap moment vaig pensar que venia a veure a la dona que... Sí, home. No, no, t'ho prometo. Per quin motiu? No, no, no. D'acord, ara em faig un lliri, vaig amb el lliri a la mà, però en cap moment, és més, ho confirma el fet que ella li té un cert carinyo que li ha transmès possiblement el seu marit i com es veu quan li posa la foto del seu marit. La fotografia que la posa, sí, del seu cap. I no li fa... Digues, Pere. A veure, estem d'acord en que tots pensàvem que la Mercè, que té una tradició de... Clar, per tradició, sobretot. Desmuntar escales, de deixar que el marit s'ofegui dins la piscina i que passin aquestes coses, aquests accidents, venir aquí, potser amb la intenció de desconnectar alguna màquina o endur-se la foto, com a mínim, trencar la foto, i li posa la foto del marit a prop, jo. M'he quedat francament sorprès. Laia. És terrorífica, aquesta imatge, sobretot per això, perquè mou la foto, la pentina... Jo no estic gens d'acord amb ell. Jo crec que la Mercè ha anat a estudiar el terreny, perquè aquí té un objectiu, Laia, però si tu mateixa ho dius, treu la foto, la posa bé, la pentina... Que és maquiavèlica, aquesta dona. És veritat, la Mercè ha anat a ensumar com era el seu adversari. Ha vist que estava dèbil, si més no. Home, sí. I ha dit, no hi ha perill, faré això del retrat, perquè mira. Està bé, el concepte espiar l'adversari m'agrada. Jo crec que tots heu estat encertadíssims. Però tens un pro, no? No, no tinc cap pro. Vull res, simplement dir un parell de coses relacionades amb aquest tema que jo crec que us faran pensar i que són interessants. La Mercè, amb aquesta història que se suposa que és d'amistat, quan es repeteix tant el concepte amistat, vol dir que hi ha alguna cosa més, queda clar que entre la Mercè i en Robert hi ha alguna cosa més. Només té el 33% d'opcions d'acabar amb en Robert. Perquè només hi ha tres opcions possibles. Sabeu quines són? Si ella es desperta, si la Úrsula es desperta, no hi ha relació amb Mercè-Robert. Si la Úrsula continua en coma, no hi ha relació amb Mercè-Robert. De moment, de moment. No pot sentenciar, això és una incògnita.
Aquesta variable és una incògnita. No, l'única opció perquè hi hagi relació amb Mercè Robert és que l'Úrsula mori. Perdó, discrepo. I, per tant, ella ha anat, com ja ha dit la Laia, com ja ha dit el Pere, com ja ha dit l'Anna, com malament has dit tu, Fermí, ha anat... Pensa que la Mercè és una persona que li passen idees tramabundes pel cap, com a tots els humans, però ella és experta a executar aquestes idees. Hi ha molta gent que li passen idees tramabundes pel cap. Un moment, Pere, primer en Fermí, després... Prou de pensar que la gent és dolenta per naturalesa. Ui, sí. I les teves teories conspiranoiques. I les teves teories conspiranoiques. Jo sí, som molt de teories conspiranoiques, però... A veure, durant un munt de temps la Mercè s'ha equivocat, l'ha cagat. És possible que per una vegada decideixi que ha canviat i que vol fer les coses bé? No. Per què no? Perquè ja ho ha fet. Sempre hem de pensar que... Ha repetit la seva manera de fer les coses moltes vegades. Quan tu les repeteixes moltes vegades és perquè no la canvies o no la vols canviar o no la vols canviar. Té un patró, i és un patró psicòtic. Correcte. Anem a Pere Mas, que havia donat la paraula. Mentre feia la seva bastant brillant exposició, m'ha fet pensar en com acabar aquesta trama. La crueltat dels guionistes farà que l'opció que dius tu que no es pot produir, que és estar en ella en coma, comenci la relació de la Mercè i el senyor aquest, el Belfort, però com es diu? En Robert. Ja m'has entès, Quan comencin la relació, facin el pas, es fan el primer petó, el primer sopar, fins i tot, potser, la primera còpula, aquella mateixa nit, la senyora desperta el coma. Per generar-li el dubte ètic. Aquesta és la mala llet que tindran els guionistes. I si no apunteu-vos, si no ho heu sentit. Això va per aquí. Que s'ho apunti l'Àngela de Girona. David, ràpid, va. Només dues coses. Breus, molt bé els guionistes amb aquesta trama. Perquè han aconseguit que el 95% dels espectadors pensem que la Mercè vol matar l'Úrsula. Sí, ho han aconseguit, i molt bé. I després que això em recorda la cançó Benvolgut de Manel. El que li passa a la Mercè. La Mercè, en aquests moments, és a la sala d'espera de la relació. Oh, que bo. És en una sala d'espera, intentant a veure si l'Úrsula directament es mor per acabar amb el Robert. Sí, sí, sí. I mentre és a la sala d'espera, doncs, a veure què passa. El tema és el concepte Benvolgut de Manel. És exactament això. A través del que esteu parlant, també, els guionistes molt cruels amb en Claudi, per exemple, que l'hem vist enfonsat, que li expliquen a en Quiroga, que diu que amb aquest l'Emília Avellaneda és impossible lluitar-hi, per tant, que està acabat. Us ho creieu, que aquest és el final d'en Claudi? Perquè en aquesta imatge, precisament, està molt fet caldo, eh? Jo crec que és la primera vegada que veig el Claudi assimilant o verbalitzant que el seu enemic, el seu rival, és pitjor que ell, o que no pot amb ell. O sigui, aquesta expressió de preocupació que manifesten en aquesta escena amb el Quiroga, em preocupa, eh? Anna, estem davant d'un Claudi. Estàs amb mi també, Anna, que en Pep Anton Muñoz està brillantíssim. És que si féssim un rànquing de dolents, que és una cosa que tu cada any fas, David, i aquest any encara no t'hi has posat, a l'Avellaneda, en Pep Anton, probablement ocupi el primer lloc. És que aquí podem recuperar una altra teoria molt habitual, que és la teoria bola de drac. Ja comencem. No, però aquesta és una molt vella teoria. És que sempre ve un rival pitjor. Sempre. A Bola de Drac passava també a Rocky, passa a totes les coses on hi ha rivals temuts. Que el primer és molt dolent, però després sempre el que acaba tornant i venint és pitjor que l'anterior. Clar, estem amb l'Emília Avellaneda, però un dia hi va haver Roger Prats. Sempre que hi ha un rival pitjor, tot rival té un taló d'Aquiles, però no el pots enganxar. I quin és el de l'Avellaneda? Ah, no, que sé. Però el trobarà, el Claudi el trobarà. Sí, home. Jo crec que sí, el més dèbil. Ara tenim unes imatges, precisament, que és en aquest moment que estava amb l'Avellaneda i que arriben aquestes prostitutes que ha convidat en Claudi. Hi ha una acció que no s'acaba d'entendre per part de l'Emília Avellaneda, que estrangula directament a una d'elles. Per què passa això? Què hi ha al darrere? Què ens sorprendran els guionistes, també, eh? És que jo puc revelar una conversa a Camerino que hem tingut el Fermí Fernández. Endavant, m'encanta. No, no, és que hem intentat recuperar l'escena i tot amb el telèfon mòbil, però no ens n'han sortit. Jo sordejo, o a mi em va semblar que després d'escanyar aquesta senyoreta, l'Avellaneda crida o diu en veu alta alguna cosa de a mi no em diguis que no se m'aixeca alguna cosa així. I ella li diu. Jo no ho vaig sentir veure, això. Bueno, ja tenim el motiu. No, no, clar. Home, jo no tenia clar si ho havíem sentit, això no ho havíem sentit.
és una cosa que a molts homes els hi passa. Per tant, a la Vallaneda no se li aixeca. Ja a sobre. No, ja sobre. Tenim un taló d'Aquiles. Dues senyoretes ja que tenim un taló d'Aquiles. Per què se n'emporta dues? No, però és que ells ho fan perquè li diuen. Però no li diuen, no. No, perquè no li passi, que segurament ell es posa molt nerviós perquè li està passant això, però llavors una d'elles li diu, perquè això se sent. Sí. Jo ho he sentit, no m'estic inventant. Gràcies, David, perquè tenia molt dubte. Una de les dues senyoretes li diu impotent de merda. Ah, perdó. Caram. Diu això? Li diu. Impotent de merda. I això, no, no, jo no me'n recordo. Home, jo no es callaria. No, a mi no m'ho han dit mai. No, això fa mal. De merda o impotent? Però això que t'ho diguin... Sí. Ha de fer mal, eh? Ha de fotre molt mal. Una cosa, per tant, digues, Anna. Cuidao. Que com era la casa en Claudi, on anava a parar el fill, perquè la Vallaneda s'entén que anava a l'habitació. No, clar, no hem vist mai més habitacions. Com es distribueixen? Quina hora era? Perquè no sé per què. És el vespre. Sí, és el vespre, estàs segur? Sí, fa una reunió de vespre. I a part, els gemecs es deurien sentir. Bueno, 7 vegades, no acaben tant de temps. És que a veure, en una casa allà, i el Claudi i el Salvador, perquè es va quedar sense. I el senyor Vallaneda que diu, exacte, tu et quedes mirant la tele. Bueno, és que aquesta casa arriben... O sigui, quan truquen a la porta sempre entren senyetes barjaules per la porta. Pregunta, Pere Masi, perquè no te'n despistis i te la faig a tu directament. En Claudi, molta por cap a la Bili. Però ha d'anar en compte amb la Maria Monclús, també? No, jo crec que més aviat qui ha d'anar en compte és la Maria Monclús amb tota aquesta trama. Perquè la Maria Monclús, sense saber-ho ella, està al mig d'un sidral, que si vols te l'explico mitjançant el suport d'un... M'agradaria molt, Pere. Puzzle o gràfic que tinc aquí preparat, perquè si em podeu veure de peu dret, que sempre va bé. Aviam, la Maria Monclús. La Maria Monclús la tenim al centre d'un seguit d'informacions que coneix i d'informacions que no acaba de conèixer del tot. D'entrada, què sap i què no sap la Maria Monclús? La primera cosa que sap, evidentment, és que la Calderé... No rigueu, sisplau. La Calderé, us en recordeu de la Calderé? Sí. Aquesta senyora ja no la veiem a la sèrie. Per què no la veiem? És l'empresària que aspirava també a endur-se tot el negoci de la cosa aquesta, de la reforma de Can Sureda. Per què ha marxat? Perquè ha rebut les amenaces de l'empresari Vallaneda. Que no hi ha un pam d'aigüenet amb tot això, la Maria també ho sap una mica a través de la Muriel, que és la cap de premsa de l'alcalde de Sant Climent. Perquè la Muriel li fa observar a través del correu electrònic, que tots hem vist, que el senyor alcalde i el senyor Vallaneda ja havien una mica fet uns tripijocs previs, és a dir, abans que s'ensorressin els edificis de Can Sureda, fins i tot ja sabia que la Vallaneda, que aquí el tenim, estava conxorxat amb l'alcalde. Per tant, la Maria té aquests tres elements que ja li fan planar, no un ombra de dubte, una cosa, un ombra, vaja, una taca de petroli perfectament espantosa. Però és que passen més coses amb la Maria, algunes una mica estranyes, que sabem els espectadors, però que ella, pobreta, no sap i que anirà descobrint al pas dels dies. La primera i la més estranya, l'Àxel. Aquest individu estrany, que és el número 2 de la cuina de Can Riera, aquest tio es dedica a fer fotos de la pròpia Maria i de la seva filla. És una cosa estranya, l'altre ja apareix amb el nen petit, amb el net, no sabem ben bé què respon, és una trama que els guionistes no ens estan deixant del tot clara. Després, una altra cosa que sabem els espectadors, però que no sap la pobra Maria, el cap del partit. El cap del partit, aquest senyor, està conxorxat. De fet, aquest senyor ha parlat amb el Claudi i fins i tot arran de mig extorquir el Claudi a partir que la Maria li va dir, escolta'm, que aquí està passant alguna cosa i hi ha alguna mena de cas de corrupció, s'endú la seva picossada, aquest senyor, s'endú una part de comissió. I finalment, aquest és el més graciós de tots els elements del que no sap la pobra Maria, té una filla molt simpàtica, la Viviana. La teniu present, oi? Què porta tota la setmana fent la Viviana? Dale, que te pego. Com? Perdó. Guarrades. Efectivament. Guarrades. No, se n'està anant al llit amb l'alcalde, però a més té una relació d'una passió terrible amb l'alcalde. Estan copulant, sí, estan copulant a tota hora, i a més, perdó, l'alcalde, l'últim cop que va copular, va orinar en una planta de la pobra Maria Monclús. Aplaudiment en Pere Masi, que molt bé, molt ben explicat. A mi m'interessa molt, a mi, de tot això que ha explicat, m'agradaria centrar-me en l'Àxel i amb el dia que se n'assabenti de la Monclús, que la seva filla, la Viviana, està amb en Claudi, que aquest dia serà fort. Però aquest l'Àxel, què? A mi aquest tema em va deixar... Petaran seques. Estic desconcertada, eh? Semblava bon, no? I a mi que m'estranya, perdoneu, m'estranya que la Viviana, sabent tot el merder que té la seva mare amb l'alcalde, etcètera, amb en Claudi... El morbo, noi. No, sí, tot el morbo que t'ho vulguis, però... Per mi... És que potser la Viviana tampoc, no ho sé, s'ha deixat emportar per la passió, és no molt aigua clara... Ella, la Viviana ha dit una cosa per mi molt interessant, i és que ella sap, i això és molt interessant, ella sap que en Claudi va amb ella perquè el que verdaderament l'excita és que sigui la filla de la Maria Monclús. Això ho ha dit la Viviana, i jo pensava que ella això no ho sabia. I sí, ella n'és conscient, i tot i així, vol anar amb en Claudi. És perquè sent una atracció animal per ell. I després també em sorprèn molt que ella, en el seu telèfon mòbil,
en comptes de Claudi tingui 3 X. Com que et sorprès. Tu, que tens tanta experiència amb dones... Si has estat amb una dona i tens un amant, no posaràs el nom de l'amant. Però no poses 3 X. Bueno, però és la mare, és igual, i li pots explicar. Jo és que poso. Doncs posa Fruiteria López, alguna cosa. Fruiteria López. No, fet Sendesa. Jo tinc fet Sendesa. Jo tinc fet Sendesa. I llavors, quan veig fet Sendesa, ja sé que és ella. Però és que és un error posar... I és normal que fet Sendesa et truqui a les 11. Ui, fet Sendesa truca. I t'estiguis mitja hora enviant-te whatsapps amb el fet Sendesa. El millor és posar el nom d'un altre amic del teu sexe. Del teu sexe. Que és telèfon de la feina de la Joana. La Boada s'ho ha fet. Sabia que em diríeu això, però no. Tu ho has fet, oi, Boada? No, jo no ho he fet, però conec a molta gent que ho ha fet. Sí, que ho sàpiguen, ho ha fet. Per calmar el galliner, deixeu-me anar a la redacció, perquè us he dit que aquest matí el que preguntàvem al Facebook era, va, Fermí, prou, era el tema de la Maribel i aquesta elecció de treballar al Bonaboca. Oriol, com estàs? Molt bé, Espartac. Bé. Què diu la gent? Ho aprova, no ho aprova? Doncs majoritàriament ho aproven de carrer, podríem dir. Sí, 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 sí. M'ha sorprès fins i tot la quantitat de gent que... No, jo creia que estaria més igualat entre els que no ho veuen del tot clar. I els que... Sí, recull de comentaris, a favor que la Maribel vagi al Bonaboca. L'Aniol Costa, jo crec que sí, tanta pressió no és bona i es podrà agafar la vida amb una mica més de calma. De fet, ella aquesta setmana en algunes converses ho ha dit, en Sergi li deia. L'Ester ens diu, per mi sí, podrà experimentar i aconseguirà, compte amb això, aconseguirà una estrella en aquest altre restaurant. Tot i que ara sigui un lloc de tapes, acabarà sent un restaurant bo, farà la punyeta Can Riera, aquest és un element que surt bastant, que faci la punyeta Can Riera, i la Mercè al final se sentirà derrotada, diu algú. La Rebeca Acevedo diu, jo crec que a la Maribel li aniria bé canviar de tipus de cuina, de tipus de restaurant, però li quedarà curt de seguida i aquí és on podrien començar els conflictes, una possible línia també de problemes. I, per últim, en aquest bloc, l'Enric Sitjà diu, anirà bé sempre i quan en Flaquer no hi posi el nas. Tema menús, tema plats, que si la cuina peruana, catalana, etcètera, etcètera. I a l'altra línia, en contra d'aquesta decisió, la Montse Moliner, per mi no, és una cuinera amb una estrella i aquest restaurant és poca cosa per ella, en dos dies s'avorrirà. No sé, Espartac, aquí a la taula, per on penseu que poden anar els fets? Fem-ho ràpid, si us sembla, no marxes, Oriol. Està bé l'elecció de treballar. Jo el que no crec, perdoneu-me un moment, és que serveixi treballar al restaurant de la Mireia per fer la punyeta Can Riera. No crec que la Maribel vagi per aquí. Però ràpidament, ho encerta o no ho encerta? Sí, l'estrella va ser una punyalada i ella ara necessita calma. Fermí. Com diu una coneguda dita catalana, qui treballa al Bonaboca s'equivoca. Perfecte. I és massa poca categoria pel que suposa que és la d'allòs. Doncs jo crec que sí, que a més farà créixer el Bonaboca i que li anirà bé, perquè a més ella podrà experimentar què és el que desitja. Amb aquests amos que té. Totalment d'acord. És un autèntic encert el fitxatge, perquè a més el món de l'etapa està de moda. I aquí pot haver-hi una fusió molt interessant. D'acord amb el fitxatge i farà pujar el nivell del restaurant. I tornar a fer les salses tipiakis i totes aquestes històries que feia. Teriyaki. Permeteu-me fer un lliri a tots. Aquesta és l'opinió que demanava l'Oriol. Et serveix? Sí, Espartac, però no sé si deixeu que llenci una opinió, avançant-me una mica, que no estaria en la línia del que deien els tres últims contertulians, ni la Laia, ni la Boadas, ni el Pere Mas, sinó més aviat el contrari, el cap de comunicació, o el publicista de la salsa i aquitori, el Manolo. Manolo, sí. És tot boníssim, de debò. Et felicito. Ai, gràcies. Però Maribel Pereira... Què passa, Manolo? És aquí on vols treballar. Què? Aquest lloc no té res de dolent? No, és un bar de poble on ve gent de Rodalies i on fins la setmana passada feien patates braves. Mira, tio, per mi ara és el lloc ideal. És un local petit, sense pretensions, amb un equip pencaire, em donen carta blanca per ser que et doni la gana, no puc demanar res més. No t'ofenguis, no t'ofenguis, no t'ofenguis. Només et dic el que penso, és la meva obligació, no?, com a professional i com a amic. Aquesta opinió tampoc li farà molt de cas, la Maribel. Perquè hi ha un conflicte d'interessos, no? El conflicte d'interessos de la Maribel, el que vol ella, i després de l'agència de publicitat. Potser per aquí venen els problemes. Però jo crec que la Maribel estarà a gust allà. I ha de mirar per la seva salut i pel seu cap.
L'estrella va ser una punyalada, es va desbordar, es va obcecar i ha perdut moltes coses per culpa d'aquella estrella i per culpa de no relaxar-se. I ara necessita ser relax i el bona boca i una actitud li donarà aquest relax. I aquesta actitud positiva que té de tranquil·litat, d'haver reflexionat, i evidentment ja veiem per on va això. Això està molt bé, però no oblidem que la Maribel és ambiciosa. I l'ambició, tard o d'hora, acabarà sortint per alguna banda. I no hi ha prou cabàs perquè càpiga tota l'ambició que té la Maribel. La Maribel està lliscant pel pendent de l'amor, David Balaguer, cap al Sergi un altre cop. No heu vist l'última conversa? Sí, jo he vist un acostament força interessant. Molt bé, si t'ho ha de fer. Però el que sí que m'ha neguitejat una mica en aquesta escena, no sé si us heu quedat tu, sí, Pere, és que ell va dins del restaurant amb un fular i ella porta com un peto. Bueno, m'ha semblat curiós, la vestimenta. De jardineria, no, potser? Sí, la vestia com més de jardineria que no pas de xef d'un restaurant com el de Boca Boca. Boca Bona. Encara no sé com es diu el restaurant. Una moderna, en tot cas. Ah, jo he dit Boca Nova? És que hi ha un embolí. Bona Boca. Escoltem una cosa, del que hem de parlar és de l'Ània, la novieta de Lluís, perquè a més a més també tenim escena avançada. Anem a publicitat i tornem de seguida. Fins ara mateix. Minuts i les 7 de la tarda. Continuem la tertúlia de la Riera. Abans d'anar a publicitat, us deien que volíem parlar de l'Ània. N'hem parlat moltes vegades en aquesta taula. A mi m'agradaria, però, una mirada des de fora, depenent de tot allò que hem dit, molts divendres, de si és bona o no és bona, si li acabarà fent molt de mal o no a en Lluís. Això fa molt de temps, també és veritat, que sóc un dels que em dóna voltes a aquest tema. Oriol, de tot el que s'ha dit a la tertúlia, que avui en parlàvem amb l'Oriol, quins punts són claus per entendre l'Ània? És a dir, que sempre fluctuem, si serà un àngel, un dimoni, per on es mourà? I en alguns moments anirem canviant, probablement, els guionistes aniran jugant amb nosaltres, però hi haurien dues línies. Una és la de la insistència d'ella en el projecte de la Fonda, tant insistir, ens ha fet pensar molts cops que ella el que busca és un reconeixement professional aprofitant-se d'en Lluís i dels calés de la família. Bàsicament, aniria per aquí. Per tant, aquí diríem que l'Ània podria o voldria aprofitar-se d'en Lluís. Però també hi ha la línia contrària, que és, sabent que l'home de la Marta li ha assegurat calés pel projecte, podríem dir, home, aquí ja no necessita el tema calés i, per tant, tanta insistència en conèixer la família, amb la Mercè, ha estat molt amable amb en Sergi, aquesta setmana vol fins i tot guanyar-se la Sara. Per tant, aquesta segona línia ens tiraria a pensar que no ho fa per aprofitar-se d'en Lluís. I, si em deixeu, Espartac, veiem una escena de la setmana vinent que jo crec que també tira que no se li veu malícia. Mira-ho. A veure. Ja conec la teva mare i el teu germà. També estaria bé conèixer els teus fills. Els he parlat de tu, Anna. Pensis, però tinc ganes que els coneguis, però avui així improvisat al parc. De vegades les coses improvisades surten millor, queden menys forçades. Tens raó, perquè no ho sé. La veritat és que ja toca que els coneguis. És que ho he anat endarrerint perquè no tenia ganes de tabalar-te, però sí, ja toca que els coneguis. Segur, si no ho veus clar, doncs... Fermí, com ho veus? Jo... és que m'he passat molt de temps dient que l'Ània era un llop amb pell de bé, etcètera. Jo la veig així, jo la veig així. No, jo crec que no. I a mi m'ha caigut. Jo decideixo a partir d'ara confiar en l'Ània. Gràcies. Jo tinc confiança en ell. Clar, en David també em deia, i sobretot em demanava unes imatges que m'agradaria que es veiessin aquí al darrere. Et fixaves amb el celler, David, i pots anar cap a... Jo estic d'acord amb el Fermí i a més porto la prova que us demostrarà a tots perquè l'Ània en realitat no era la persona tan dolenta que nosaltres creiem. De vosaltres. Ah, tu no ho pensaves, Pere Mas? No, d'acord. Jo, mira, la meva opinió, per sort, és una cosa que no és rígida. És com un tros de fang fresc, que el pots modelar com vulguis. I a mi m'ha convençut l'Ània i li vull demanar perdó públicament perquè l'he criticada molt i no s'ho mereix. Sabeu que a mi les abraçades no m'agraden personalment. Per què? Perquè tenen un defecte important, que quan t'abraces, tu no veus la cara de l'altra persona. Si tu poguessis veure la cara de l'altra persona, l'abraçada seria una cosa perfecta, sensacional. En aquest cas, s'abracen al celler l'Ània i en Lluís, i ella fa aquesta cara. Felicitat. Felicitat. I no l'està veient ningú. S'estan abraçant en un lloc on no hi ha ningú més, on cap ésser humà veu a l'Ània, tanca els ulls, somriure, felicitat extrema davant del seu amor, a qui li acaba de dir que l'estima moltíssim. Una mica Xenoa. Sí, és. Una mica Xenoa. La cobra. Correcte, Anna Boades. Molt bé. Si ella realment fos una bruixa,
En aquesta escena hauria passat això que reproduiràm ara aquí, en aquest plató. Ai, ara. Laia Ferrer, si pots venir un moment. Hombre, mira, digue-li tonto al David Balaguer. Sí. Allà en què li faràs ara tu, Laia? Ens abraçarem. Espera't, però encara no, primer t'ha de dir unes coses. Ja anava a buscar. Ja vaig dir que era fan d'ell i ja vaig dir jo directe. Ella és en Lluís i jo sóc l'Anny. I li dic, t'estimo tant? És que jo sense tu no sóc ningú. Hi haurà piquito. Estic creient, Vull estar amb tu per sempre. T'estimo. No! No, perdona, perdona. Quina cana està fent? N'ha pertorbat. N'ha pertorbat. No t'he vist ara, clar. No, però aquesta escena era de Dràcula. Sí, sí, era Dràcula. Ara li clava els ullals al coll. Però és el defecte que tenen les abraçades? Jo no sabia quina cara estava fent el David. Hi ha una cosa molt més determinant. I és aquests ulls. Oh. Els ulls tancats. Clar. Els ulls tancats. I com tu molt bé has fet, que això sí que ho has fet molt bé, que és tenir els ulls oberts, perquè en realitat el teu cap està veient què és el que hi ha a darrere. Hi ha les segones intencions. Doncs jo no m'ho crec. No m'ho crec. No. Pot estar tancant els ulls per dir estic aconseguint el que m'havia proposat. No. Sí, perdoneu, però aquí està. La curvatura de la boca, el somriure. Jo crec que el somriure és amor. I per què? Jo crec que és un somriure dient, ho estic aconseguint. Estic... És aquella fredor, no? Sí, estic a prop del meu objectiu. M'estàs fent dubtar, però jo penso que detecto bastant l'amor, I aquí el notes. El detecto. I en aquesta cara, és que m'ha convençut. Jo li demano perdó a l'Ània, perquè m'ha convençut. Crec que realment està enamorada d'en Lluís. A mi no. Jo no detecto tant l'amor, però... Jo crec que hauríem de veure també el petó previ abans. I aquell petó és un petó sincer. És un petó fet bé, amb els ulls tancats, amb carinyo. És un nano que fa tant de cas, també, en David. Faig així. És un petó com aquest, ja ho veuràs. No cal, no cal, el petó. No, deixa fer de Bisbal. Li ha fet la cobra. Sí, li ha fet la cobra. Li ha fet una miqueta pintallavis. Va, tira. Escolta, ja que parleu d'amor, amb Marçal i la Susi, hi ha amor aquí? Us interessa per alguna cosa, aquest tema? Què vols dir, que no t'interessa, Pere? Sí que m'interessa. M'interessa, em fa gràcia aquesta història. No tengo más preguntas, señoría. Hi ha un triangle amorós com feia temps que no s'establia. Vull dir, estem aquí a les portes... Triangle amorós? Sí, perquè aquest amor entre la Susi i el Marçal ha despertat la gelosia a l'Urmina. Espera't un moment. Ben apuntat, jo crec, ben apuntat, Anna Boadas. Al final del capítol d'avui, veiem això, mireu. A mi en Marçal m'importa un rave. Sí. El que vull és arribar a treballar i poder descansar. Ho entens, això? I estàs sola, sola. Et fa una rabieta que no t'aguantes, tia. Que el Marçal no és el problema, Susi. Tens una enveja? Mira, saps què et dic? És que saps què et dic? Tens una setmana per marxar del pis. Tranqui, me n'aniré abans. No m'hauràs d'aguantar més. Doncs molt bé. Millor. Mira la Susi, que gran i que forta s'ha fet. Ara tenia a casa la Susi, també, déu-n'hi-do. No la vull jo a casa. No, Ja t'ho dic ara que no. Estic molt dolgut, perquè jo vaig quedar amb la Susi la setmana passada i no em va dir res. No, treu-te-la de casa. Treu-te-la de casa. O sigui, et portarà 15 amics, el segon dia agafaran un caramellot de por, estarà tot ple de caramellot de pet. No ho he sentit mai. Perdràs tot el moble Barça, te'l fotrà. No, deixa-ho estar. Una cosa sobre la Susi. Clar, és fotut que vinguin a casa teva a fer l'amor. Que la cosa va per aquí. A tot hora que no puguis descansar. Tu no pots descansar. Sentir com la gent fa l'amor és una cosa que fins i tot pot ser plaent de vegades. Va, home. No, hi ha un estudi que es va publicar l'any passat que deia que sentir com els altres fan l'amor a l'habitació al costat o a la casa al costat genera rebuig. És una de les coses que més rebuig genera les persones. Doncs a mi m'agrada. Jo un dia us explicaré una cosa que no puc explicar. No et pot generar com unes ganes. Un estudi, si et vull dir. Calma, hi hagi calma. Sí, gràcies, Pere. No pot passar que si estàs allà digues... Ai, mira... És un punt incòmode, no? Ai, i tant, ai... Se puede, i entris allà dins. Això és el que diem tots. No, això és el que diem tots. Els companys de pis, perquè hi són. Però tu no saps què et trobaràs allí. Home, però sí que ho saps. No, ho podem aturar, això, perquè ara també és especulant això. Escena avançada de la Patrícia i la Susi de cara a la setmana que ve, va. Merda. A veure si la deixeu dormir, que després no sap el que es fa. Com? Ai, no et facis el tonto, tu, De què va, això? Qui no pot dormir? No, que es veu que a casa de la Patrícia hi ha una mica de moviments nocturns. Sí?
Molt bé, no, Patrícia? No, però no és ell, no és ell. Vaja, vaja. Ho sento. Qui ho havia de dir? Ho sento, no... No era la intenció. És impossible guardar un secret en aquesta cuina. L'Imma i la Nora, de debò. Són unes lloques que t'hi cal. Sí, no, són unes bocamolles. Però expliquen tot. Són les aixines que tenen una bona boca. A la Patrícia li serveix per adonar-se que realment estima el Marçal més del que ell es pensa. Això a vegades passa, és una actitud molt... És veritat, quan hi ha un tirant amorós i quan el teu estimat se'n va en un altre, t'adones que realment el volia. És així, perquè els éssers humans... Home, està gelosa. Està absolutament gelosa. La Patrícia no està enamorada del Marçal, no ho està. Que sí, el que passa que el Marçal és inexpert. L'orgull de la femella ferida, si tu vols, perquè li hem pres la dineta als seus ulls. La Patrícia va ser... La primera persona que va anar a dir amb en Marçal. La desvirgadora. La desvirgadora d'en Marçal, i d'això no fa pas tant temps, perquè d'això fa mig any aproximadament. I llavors ella li ha quedat sempre com aquest guardó, aquest càrrec. Sí, sí, sí. Però... Que se li ha pujat al cap, no? Però ha estat ella, sí, li ha pujat al cap, però ha estat ella qui l'ha volgut perdre. Perquè ell volia continuar, ja ho recordo, això. I va ser ella qui va dir, no, aturem-ho aquí, ja ho hem fet, ja ha estat molt divertit. No, però ara se n'adona. Escolteu una cosa. No, però... Que se m'acaba el temps, que ho hem d'aturar aquí, perquè s'acaba el programa. Deixeu-me dir una cosa molt important, que la setmana que ve me'n vaig a Riudoms, al Baix Camp. Ah, molt bé. Sí, exactament. I sabeu perfectament que us demanem fotografies del lloc on serem la setmana següent. tv3.cat/divendres. Volem fotografies i el gran problema és que la gent ens envia fotografies verticals i les volem horitzontals, perquè això de les verticals a la tele no queda gens bé. tv3.cat/divendres, fotografies de Riudoms, al Baix Camp. Riudoms, eh? No Riudoms. Hi ha molta gent que diu Riudoms. És veritat, m'ho han dit que ho diu. Riudoms. Què volia dir? Que podeu guanyar un gran cap de setmana en un balneari, ja ho sabeu. Moltes gràcies. Cadascun diu un. Bon cap de setmana i abrigueu-vos, que diuen que farà fred. Adéu. Imaginación.